Bon dia a tothom. Els que em coneixeu sabeu que no m'agrada gens el protocol ni vestir-me massa bé, però avui m'he posat l'americana més maca que tinc, i no ho dic de broma, perquè el primer que volia dir és que tenim dues revistes que funcionen molt bé. La revista catalana Dret Públic, que organitza aquestes jornades, no les organitza l'escola o les coorganitza l'escola, però sobretot el mèrit és del comitè editorial de la revista catalana Dret Públic. Tenim la revista de Llengua i Dret, i m'he posat l'americana per donar-los les gràcies o per retre'ls homenatge, i no ho dic gens de broma, eh? Tenim unes revistes que ens consta que, a més de tenir un alt impacte en el seu àmbit acadèmic, té un impacte i està molt reconegut acadèmicament. Sabem, perquè ens ho dieu alguns de vosaltres i ens arriba, que també es fan servir per fer política, que es fan servir per fonamentar decisions, per dissenyar polítiques públiques, etc. Una prova també és el d'avui, eh? Vull dir, tenim un acte públic per pensar o repensar l'administració, perquè les revistes, més enllà del seu compromís acadèmic, també intenten fer mal. Llavors, ostres, jo volia començar, insisteixo, retent homenatge o donant les gràcies o dir-li com vulgueu a les persones que ho fan, perquè en general ho fan gratis amore, ho fan a un cost personal segurament elevat, amb un impacte professional probablement petit, i crec que val la pena reconèixer, insisteixo, que tenim aquestes dues revistes amb gent molt bona i molt compromesa al darrere, i si em permet el director de la revista, doncs no només una, la que tenim avui aquí, sinó totes dues, que moltes gràcies en nom de tota l'escola i, si em permeteu, de l'administració o dels contribuents que paguem aquestes despeses, reconèixer aquesta feina molt important. L'altra és el que hem vingut a fer aquí avui, i el que hem vingut a fer avui és el que portem fent durant 20 anys, que és parlar sobre la reforma que hauríem de fer i que mai acabem de fer. Perdoneu que entríem així, ja posant els dits als ulls a la gent, però el 2005 es va publicar el llibre blanc de la funció pública. Li volien dir Game Over, però Consorci de Normalització Lingüística van dir que no podia ser un títol en anglès si el feia la gent, però han passat 20 anys des del llibre blanc, que deia dues coses. Deia Game Over, el model beberià, el model napoleònic, dieu-li com vulgueu, no funciona, i dos, deia, hauríem de fer coses. I si sobre aquestes coses, jo no m'allargaré, però posem un exemple molt concret de què vol dir Game Over, o què vol dir que fa 20 anys que hauríem d'haver de reformar l'administració. Sabem, perquè ho sabem, perquè tenim les dades, que en menys de dues generacions el sistema educatiu públic o el sistema d'educació pública ha tret de l'analfabetisme centenars de milers de persones o milions de persones, i pràcticament tothom avui a Espanya o a Catalunya no només està alfabetitzat, sinó que té un nivell educatiu elevat, que el permet emancipar-se, que el permet més o menys pilotar la seva vida amb criteri, etcètera, etcètera. Això ha estat un èxit del sistema d'educació públic incontestable, insisteixo, crec que tenim prou dades. També tenim prou dades, però, i les tenim a més algunes corroborades recentment amb l'impacte de la Covid, que aquest mateix sistema d'educació pública és un vector d'exclusió social i és un vector de segregació. I direu, com pot ser aquesta paradoxa de tenir per una banda un vector d'inclusió social al sistema d'educació pública, que fa que tregui la gent de l'analfabetisme i els doni eines per estar empoderats, i al mateix temps que sigui un vector d'exclusió i un vector de segregació? I segurament una de les respostes, si voleu que simplifico una mica, però és que aquest sistema educatiu no interlocuta bé amb l'ecosistema d'aprenentatge, i aquí és on patirem com a administració tot el que correspon al sistema que ens hem donat, sistema educatiu, sistema judicial, sistema de promoció de la cultura, sistema de promoció de les empreses, sistema d'ocupació, etcètera, etcètera. Funciona molt bé sempre i quan estigui perimetrat dins el sistema. Quan toca interlocutar amb els actors que hi ha a la perifèria d'aquest sistema o al voltant d'aquest sistema, diu l'ecosistema d'aprenentatge, museus, famílies, parròquies, clubs esportius, els caus, els escoltes, els esplais, etcètera, etcètera, tot aquest àmbit que no és sistema educatiu però que està a la perifèria, com que n'interlocutem, qui té capacitat de fer el pont entre el sistema i l'ecosistema se'n surt. I aquí les extraescolars són paradigmàtiques, no? Ho tenim mesuradíssim, que qui té accés a les extraescolars, qui té accés... Sortia un article abans, ahir em sembla que era als diaris, de qui havia tingut accés als sistemes de recolzament, doncs el 0-3, l'educació als 0-3 anys, els cangurs, etcètera, no? I són les classes benestants les que utilitzen aquests serveis de recolzament que formen part d'aquest ecosistema. És aquí on el sistema
fa aigües perquè no és capaç d'obrir-se. No? I això el que ens deien fa 20 anys, el que ens deien fa 10 anys quan es van publicar tots els nous àmbits funcionals, descripció dels àmbits funcionals, dels perfils professionals, dels àmbits dels models competencials de funció pública de fa 10 anys, de fet fa 12 ja. Tot el que hem anat intentant aquests últims 20 anys era o intentem articular sistemes que parlin amb l'ecosistema o no ens en sortim. I una de les coses que ens passa és això, que l'estructura no funciona. Jo crec que això és el que venim a fer avui i si voleu, jo és el que us convido avui i la propera sessió que tenim de pensar en aquesta necessitat que és palmària, que és objectiva, que la tenim quantificada, que no només tenim costos d'oportunitat de no fer les coses bé, sinó que el propi sistema acaba sent tòxic pels objectius que volia aconseguir, que era l'equitat, la igualtat, la igualtat d'oportunitats, insisteixo, a la inclusió social. I és molt fort admetre que el sistema públic pot acabar sent tòxic pels objectius que tenia. Per tant, necessitat, crec que palmària i urgència. Això, si esteu aquí, segurament no cal que us convenci d'això, però home, que fa 20 anys que tinguem aquest llibre blanc allà sobre la tauleta de nit, ja l'hem llegit, com l'Ulisses del Joyce, no? El tenim allà sempre, i ja l'hem llegit molts cops o cap, i que s'han intentat moltes coses, crec que és injust dir que no s'han intentat coses. Tenim, insisteixo, el primer tripartit i el segon tripartit va impulsar una reflexió important sobre les competències i els àmbits funcionals. El govern Mas va intentar fer llei d'ocupació pública, el govern aragonès té 4 lleis en cartera, una d'elles la defensarà aquesta tarda, a finals del matí, la pròpia secretària de Funció Pública, però vull dir que hi ha hagut molts intents, llavors potser el que ens falta és conxorxar-nos o unes complicitats, no? I aquí sí que intento mirar cap a partits i sindicats de... Jo crec que la societat civil ho està demanant, i crec que ens falta una mica d'aviació per dalt de coordinació, de, ostres, aquests intents repetits que hi ha hagut els últims 20 anys, que hi hagi una mica, anem a dir-li, pacte social, pacte nacional, o acord, o consens, o unanimitat, o el que sigui. Ho deixo aquí, perquè ja si no, ja no sortiria de les meves pròpies funcions de donar-vos la benvinguda, i li dono la paraula a Joan Lluís Francesc. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, doncs, bon dia a tothom, director... subdirectora, equip de redacció de la revista, doncs, senyores i senyors, gràcies per la vostra assistència. A mi el que m'agradaria és, en primer lloc, agrair també, no?, tota la feina que s'està fent, tant des de la direcció de l'escola com des de l'equip de redacció de la revista, per mantenir, diguem-ne, un statu quo bo per a aquesta revista. No? Aquesta és la nostra feina i per això doncs, estem treballant. També dir que el sentit d'aquest acte és moure's en la lògica d'allò que el director, amb la idea de la nova llei, no?, que s'hauria d'aprovar de l'escola, ha dit moltes vegades d'aquesta interrelació interadministrativa, aquesta presència de tot un sistema, no?, d'entitats que col·laboren en el sector de la direcció i l'ocupació pública i, per tant, és fer transferència de coneixement, no?, de la secció monogràfica del darrer número publicat de la revista, fet transferència de coneixement al públic interessat, que aprofito per dir que considero que entre els que som aquí, més els que estem en el món virtual, doncs déu-n'hi-do, no?, la quantitat de gent interessada per aquestes qüestions, no? També doncs, la lògica d'aquest acte és l'obertura de la revista en el marc de les funcions de l'escola a la idea de transversalitat, no? Idea de transversalitat i per tant de diàleg amb les persones interessades. I també voldria recordar, sempre com una mica el germà pobre, no?, de la revista, l'existència d'un blog setmanal que complementa la revista i jo crec que pot fer també un gran servei a aquesta funció de la transversalitat. No? I per tant, encoratjo des d'aquí a que, si teniu interès, doncs, l'aneu seguint. No? Per exemple, es farà també una ressenya de l'acte d'avui, no?, que es publicarà en aquest blog. I per tant, el que volem d'alguna manera és, d'una banda, la interrelació amb els altres elements del sistema, no?, públic d'ocupació i de gestió, i al mateix temps fer possible
un coneixement el més gran millor de transferència d'aquest coneixement, per tant, a les persones interessades i trobar d'aquesta manera un sentit social dels encàrrecs que se'ns han fet, no? A nivell doncs, de Catalunya. L'acte d'avui crec que és força interessant i demostra doncs, que és interessant el fet de que hi ha molta gent aquí entre nosaltres, som molts. Tenim aquest tema de l'ocupació pública com un tema de l'actualitat política, no? Hem de recordar que el desembre del 2021 el govern de la Generalitat va aprovar la memòria preliminar sobre l'avantprojecte de la llei d'ocupació pública. També vull recordar que tenim un projecte de llei de funció pública d'Andalusia, que aquí doncs, tenim el nostre convidat, no? El professor Federico Castillo, que després doncs, ens il·lustrarà amb les seves reflexions i al qual també li vull agrair profundament doncs, el desplaçament que ha fet, no? Amb totes les dificultats que sempre comporta el fet de desplaçar-se, no? En una societat digital, que sembla que ja d'aquí un poc serem tots cyborgs d'aquests i no persones, no? I també doncs, voldria recordar que el govern espanyol va aprovar l'avantprojecte de llei de la funció pública, no? Per tant, és un tema que està diguem-ne, en el debat polític actual. És un tema que, d'altra banda, tinc la sensació, ja els que tenim una edat, de que sempre ha estat en el debat polític, però mai s'ha fet un debat profund que hagi pogut establir, no?, uns fonaments, no? Sempre és... Jo de vegades defineixo la vida com una pàgina web. Sempre està en construcció, no? Està en construcció, no saps mai com s'acaba això. Bueno, potser és la vida, la provisionalitat permanent, és un element de la nostra condició humana, no? I aquests temes de l'ocupació pública tenen la impressió de que doncs, es mou una mica en aquestes coordenades, no? Bé, en aquest sentit, el número, la part monogràfica del darrer número tracta temes, si no els heu mirat, doncs us animo a que els mireu, de profunda actualitat, no? Des de l'estudi d'informes sobre la reforma administrativa, pel que fa a l'ocupació pública, el gran problema de la reducció de la temporalitat de l'ocupació pública, el problema directiu, no? És un dels grans temes, no? De l'administració. Hi ha una aportació molt interessant, penso jo, que és sobre la dimensió dels municipis i, per tant, les diferències, no?, entre els petits municipis, que són la majoria a Catalunya, i els grans municipis, que són els menys, però els que gestionen més recursos i, per tant, necessiten més administració, no? I aquí això, donar-li una mica de resposta és complicat, no? També hi ha una altra aportació, que és sobre els anomenats habilitats nacionals, secretaris, per entendre'ns, d'Ajuntament, no?, tota la problemàtica que, des del punt de vista competencial, hem anat perdent a Catalunya, no?, la competència sobre aquest personal. I per tant, doncs, seria una bona cosa poder tornar, potser, a controlar algun àmbit en el procés de designació d'aquests funcionaris, no?, en l'àmbit local. I després hi ha un últim article que jo crec que és un tema important, la politització de l'administració. Jo crec que nosaltres vivim, penso que malauradament, un greu problema de funcionament, que és l'excés de politització de l'administració. I això és una de les dificultats per poder fer qualsevol reforma, no? Perquè afecta, per dir-ho així, per dir-ho vulgarment, els jardins de cadascú, no? Cadascú no vol que li toquin els seus jardins, no? I llavors, clar, fer una mena de jardí comunitari costa molt, no? Bé, bueno, aquests són els temes, em remeto a qui tingui interès que els pugui consultar, i bé, jo també, per no passar-me de l'hora, tot i que, si no vaig malament, encara tinc una mica, 3 o 4 minuts, no? Per anar, diguem-ne, ajustats al temps, faré a continuació, perquè em pertoca, d'acord amb els criteris organitzatius, una mica de presentació del nostre convidat, que és el professor Federico Castillo Blanco, catedràtic de Dret Administratiu a la Facultat de Dret de la Universitat de Granada, no? La veritat és que
m'han enviat el seu currículum, com passa sempre, clar, té tantes coses que jo no sé com resumir això, però no... No, pero tengo que... No puedo, tengo que hablar hasta las 20, que entonces si no me dicen... me dicen que no cumplo yo con las normas. Bueno, anem a fer una mica de presentació, per qui no el conegui, jo crec que és una persona coneguda en aquest àmbit, no?, de les reflexions sobre l'ocupació pública. Jo destacaria, bueno, un llarg currículum, sincerament, responsable de diversos projectes de recerca, no?, un important, el projecte I+D del programa operativo FEDER 2018, Instrumentos para el buen gobierno de las cosas públicas, ética, transparencia e integridad pública, no? Que introdueix un element que jo crec que és fonamental, que és el tema de l'ètica pública, no? Perquè a part de fer unes estructures molt maques, amb uns grans dibuixos, no?, de que això serà l'administració i tal, clar, està ocupada per persones, i aquestes persones, pues, poden tenir, no?, una certa qualitat moral, potser millor, no? Sembla que això tots estaríem d'acord. Se'm fa difícil resumir el seu currículum perquè si ha publicat més de 160 treballs, doncs no els puc resumir tots perquè estaríem, diguem-ne, fent tota la llista aquí fins a l'hora de dinar, no? Per tant, molts articles, moltes monografies. També ha desenvolupat càrrecs de gestió, no?, en les administracions públiques, universitats i organitzacions internacionals. També participa en diferents consells de redacció de diverses revistes especialitzades i també és consultor i assessor en matèria de dret administratiu. Les seves línies de recerca són fonamentalment el govern local, l'ocupació pública, la integritat, no?, dels gestors públics i la transparència, aspectes, insisteixo, fonamentals, no?, i els principis generals del dret. Bueno, interpreto que els principis generals del dret relacionats amb els altres aspectes, perquè estudiar només els principis generals del dret en abstracte, bueno, això ni, diguem-ne, la teologia, no?, diríem, potser, no?, podria definir una mica, seria complicat, no? Bé, doncs... jo faig aquesta presentació i, per tant, doncs, penso que quan vagi bé, doncs, ell podrà fer la seva ponència. Agraïm moltíssim, doncs, ja dic, tot el seu desplaçament que ens ha explicat, no? I bueno, espero que ens pugui ajudar una mica a comprendre millor les dificultats i sobretot agafar aquest model, no?, que ja s'ha plantejat a Andalusia, a veure si podem agafar alguna cosa, no? Si podem copiar, ja que també, per exemple, com es diu vulgarment en l'Estatut, ens van copiar, ara amb això els podríem copiar una mica i així ens anem, no?, copiant uns als altres, no? I sobretot perquè el més important és que ens deixin en pau i que no hi hagi, diguem-ne, uns senyors que ens vagin dient que això no es pot fer. O sigui, si ens anem copiant i va passant, no?, a Andalusia, no?, i a Catalunya, doncs, a lo millor aquells senyors que de tant en tant, no?, et diuen que per qui no, doncs igual ens diuen que vale, no? I amb això, doncs, ja hauríem fet una gran reflexió i aportació, no? Doncs res més, per part meva només tornar a agrair, no?, a l'escola la possibilitat, doncs, de poder fer aquesta activitat, que ens agradaria que tingués continuïtat en el futur com un mecanisme de transferència de les activitats de la revista i agrair, doncs, a tots els presents, doncs, el seu interès. Moltes gràcies. Bien, buenos días a todas y a todos. Lo primero, un agradecimiento, una sorpresa y una disculpa.
Empiezo por lo primero, que agradecer a la escuela, como no puede ser de otra forma, y a la revista catalana de Derecho Público su amable invitación, que me ha permitido la posibilidad de volver a cenar en Barcelona, solo, pero también, que siempre me compensa, siempre que vengo. En segundo lugar, una sorpresa. ¿De verdad están interesados en conocer el proyecto de ley andaluz? ¡Tanta gente! Bueno, me imagino que estoy haciendo de telonero, en realidad, ¿no? Lo que viene después es lo que importa. Bueno. Tercera, una disculpa, soy andaluz, se nota. Soy de Granada y soy del Albaicín. Eso tiene unos dejes fonéticos muy complicados. No hablo otra lengua, pero a veces casi, ¿eh? Estoy como los gaditanos ahí entre el español y un no sé qué, ¿no? Entonces yo les pido disculpas si alguna vez ceceo, hago de todo, pues lo tengo todo. Soy como una especie de compendio de defectos lingüísticos, ¿no? Bueno, ¿qué voy a hacer yo aquí? Pues hacer mi función de telonero. Y yo le voy a hablar de este proyecto de ley. Le voy a hablar de este proyecto de ley, pero tratando de que saquemos lecciones aprendidas para todos los demás. A lo mejor hay alguna cosa que digo, oye, que sirve más allá del propio proyecto de ley de empleo público de Andalucía. Eso ya me lo dan también los años. Yo me dedico al empleo público desde hace más de 30 años. Estuve en la, bueno, algo ha dicho el presentador, estuve en la comisión que redactó el informe previo al Estatuto Básico del Empleo Público y ha sido mi línea de investigación seguramente más conocida en la he gestionado porque he sido director de personal en la Diputación Provincial de Granada, letra de la Diputación, y por tanto he sido magistrado en lo contencioso también, con lo cual he visto ese toro, lo he visto desde distintas barreras, ¿no? Desde dentro del foso, desde la barrera número uno, desde el palco, en fin, lo he visto desde varios sitios, ¿no? Y yo le voy a hablar de esto, por tanto, haciendo alguna cosa. Primero les voy a poner un poco el contexto. Yo creo que el contexto nos va a servir un poco. ¿Qué ha pasado en el empleo público andaluz en estos últimos casi 40 años? ¿Qué dice el marco estatutario? Donde efectivamente Andalucía copió el estatuto catalán y por eso somos distintos al resto. ¿Pero qué dice el marco estatutario? Que creo que es fundamental. De hecho, lo tuve que invocar para que en un borrador que no tiene nada que ver con este proyecto de ley que finalmente se ha hecho y en el que yo participé, se incluyera a las entidades locales. Porque en el primer borrador ni se incluía a las universidades ni a las entidades locales dentro del ámbito de aplicación. Y les voy a dar algunos datos. Voy a ir al proyecto, les voy a hacer algunas reflexiones sobre cómo creo yo que hubiera sido mejor enfocar ese proyecto de ley, qué novedades contempla, porque son muchas y algunas muy interesantes. De verdad, algunas muy interesantes. Y luego me voy a centrar en cuatro temas. Dirección pública profesional, carrera profesional, incentivos, ¿eh? Y, en fin, una cosa singular, que es el órgano administrativo de resolución de recursos contractuales en materia de empleo público que se crea con esa ley, ¿eh? Bien, empiezo por lo primero, ese contexto del que yo le hablaba. A ver, la burocracia pública andaluza, ¿eh?, le pasó lo mismo que a todas las comunidades autónomas, ¿eh? En el Estado, en el surgimiento del Estado autonómico, en torno al año 79, había que construir un nuevo ente territorial, pero la preocupación no era construir una nueva administración, sino era un proceso de reivindicación competencial, ¿eh?, que nos dejó una función pública de interinos contratados y en el que no nos podíamos plantear ni en esos momentos ni en los posteriores, porque fueron muy determinantes para toda política de empleo público durante bastantes años, esa función pública construida a capas, con contratados, interinos, funcionarios transferidos del Estado, todo eso a todas las comunidades, ¿eh?, tuvo una incidencia esencial. En Andalucía lo ha sido y mucho, porque además fue muy conflictivo judicialmente. Y eso determinó que Andalucía no tuviera política propia de empleo público. Así lo digo tan claro. ¿Por qué? Porque no, rápidamente copiamos la ley estatal. En el año 85 dictamos una ley copiando la ley estatal, que somos geniales en esto, sin mucha. No definimos en ese momento qué queríamos para el empleo público andaluz. Les estoy hablando de una comunidad autónoma muy importante en este país, una comunidad autónoma en extensión, en población, y yo diría que en recursos hoy en día, que está llamada a ser una de las que lidera en el Estado.
Sin embargo, en el año 85 esta comunidad autónoma renunció. Luego hemos ido modificando esa ley a impulso de la legislación estatal. Cuando el Estado dictaba alguna reforma de la ley 3084, Andalucía, en la siguiente ley de presupuesto, en la ley de acompañamiento, ¡plum!, modificaba eso ya. Y poco más. Ni siquiera cuando se produjo la BEP, en Andalucía se intentó nada. Es verdad que la crisis fiscal que se produjo a partir de 2008 hizo que se moderasen mucho todos los intentos de desarrollo del Estatuto Básico del Empleo Público. Solo Valencia, Castilla-La Mancha, alguna comunidad autónoma, yo participé en un proyecto en Aragón, que luego se quedó en eso, en proyecto. Apenas se desarrolló y bueno, pues en Andalucía se intentaron en dos ocasiones sacar una ley, no se hizo y se olvidó prácticamente. Estamos en 2023, es decir, desde el año 85 hasta 2023, Andalucía no había definido una política propia de empleo público. Con lo cual ya es una buena noticia este proyecto de ley. Con todos los problemas que tenga, es una buena noticia. ¿Por qué es una buena noticia? Primero porque damos cumplimiento a un mandato estatutario. Se decía antes, yo lo reitero ahora, los dos artículos que desarrollan el tema del empleo público en el estatuto son artículo 76 y artículo 136. El artículo 76 prácticamente es igual al estatuto catalán, con una diferencia. Ese estatuto, como saben ustedes, fue una operación de blanqueo también del estatuto catalán, de tal manera que lo que se hacía, digamos, era constitucionalizarlo. Era un estatuto catalán, pero constitucionalizado, o lo que se entendía como constitucionalizado. Entonces, pues se hacía referencia a la legislación básica, tal. Y el artículo 136 hace lo mismo que el estatuto catalán, asume como competencia exclusiva el empleo público, pero luego, cuando se refiere al resto de administraciones públicas andaluzas, lo asume como competencia compartida, a diferencia del estatuto catalán, que asume la competencia exclusiva en todo. Esa es la dos grandes diferencias, pero solo estos dos estatutos lo asumen así. El resto de estatutos lo hace de todo tipo de maneras. En fin, cada uno a su estilo, cada uno interpreta lo que son competencias exclusivas y compartidas como quiere. Lo cierto es que hay una doctrina constitucional que dice cuáles son las competencias exclusivas y las compartidas. El empleo público, queramos o no, es una competencia compartida. Compartida en parte. Pero es verdad que el EBEP fue la primera norma estatal, la primera norma, por supuesto en materia de empleo público, pero yo creo que en el resto de materias, que asumió de verdad un papel de legislación básica o de lo que debía de ser la legislación básica. Ni agotó la materia, ni impuso un modelo, sino que se limitó mediante normas directivas principiales, en la mayoría de las ocasiones, a establecer unas bases que dejaran a cada comunidad autónoma definir o completar, como quieren ustedes, yo creo más bien casi de que definir, el modelo de empleo público que quería. Eso es así. Otra cosa es que se haya aprovechado o no, ¿vale? Otra cosa, por ejemplo, permitía elegir entre un modelo de empleo público más laboralizado o más funcionalizado. No es culpa del EBE que los modelos de empleo público hasta ahora sean todos más funcionalizados que laboralizados. Se podía haber construido un modelo de empleo público aquí en Cataluña, en Andalucía, en Castilla-La Mancha, en Valencia, donde el núcleo de puestos reservados a funcionarios fuera muy estricto, muy pequeño. O se podía generalizar, que han hecho prácticamente todas las comunidades autónomas, generalizar el modelo funcionarial. Se podía escoger un modelo de carrera horizontal o mantener el vertical. Luego hablaré de eso. Es decir, permitía realizar una política de empleo público, con independencia de todo. Fue la primera norma en el Estado que utilizó una técnica de legislación básica, que era novedosa. De hecho, el Estatuto catalán, que se dictó a la vez que el Estatuto Básico del Empleo Público, no es contradictorio. No es contradictorio porque ese Estatuto Básico hace una autocontención en la normativa. Bien, dicho eso, ese marco estatutario, le he dicho, en una comunidad autónoma con un empleo público muy importante. 300.000 empleados públicos tiene la comunidad autónoma de Andalucía, más que ninguna comunidad autónoma. Aproximadamente más del 10% del empleo público total en el país
aproximadamente el 12% del empleo público, del empleo privado y público de Andalucía, y a eso hay que añadirle 120.000 funcionarios aproximadamente en las entidades locales de Andalucía y cerca de 20.000 en las universidades. Con decirles ya solo eso, les estoy diciendo la importancia que tiene este tema. No es un tema menor, y mucho menos abandonando el tema durante tantos años. Por eso yo ya destaco que estoy feliz con este proyecto de ley. No lo comparto en muchos de sus puntos. No pasa nada. Sin embargo, por primera vez en la Comunidad Autónoma de Andalucía se ha hecho una reflexión sobre la importancia de la propia Comunidad Autónoma, que no puede estar al albur de lo que pase en materia estatal en este tema, y se han incorporado cosas novedosas y de mucho interés. Esto no quiere decir que en el empleo público andaluz no haya problemas. Los mismos problemas que hay en todo el empleo público. Un empleo público rígido, un empleo público de más y más, más retribuciones, más empleados, falta, ausencia de incentivo. En fin, esto lo digo de Andalucía, pero soy consciente que pasa en todo el empleo público del Estado, en las comunidades autónomas, en los entes locales, en la propia administración estatal. Tenemos graves problemas en un momento, esto es curioso, en un momento en que las cosas están cambiando y cambiando muy deprisa. Se habla de los tiempos VUCA, ¿no? De esos tiempos imprevisibles, de incertidumbre. Bueno, pues en esos tiempos tenemos que estar, como dice la OCDE, cambiando las ruedas con el coche en marcha. Es decir, no podemos parar, pero a la vez tenemos que introducir mejoras. Yo me alegra que la comunidad autónoma a la que yo pertenezco haya cogido este toro por los cuernos, con todos los problemas que eso tiene. Sobre el proyecto de empleo público, con carácter general, porque sé que tengo poco tiempo, primero les quiero hacer tres reflexiones. La primera reflexión es que una reforma legal, con todo lo importante que sea, no le quito el valor a las normas, yo vivo de eso, o sea que no le voy a quitar valor a eso. Sin embargo, no es suficiente. Podemos tener la mejor ley de empleo público y que no funcione nada. ¿Por qué? Porque las normas de empleo público, por ejemplo, no son como las sancionadoras, que uno prevé una infracción, si te cogen haciendo la infracción, te aplican un procedimiento y una sanción. No, basta con saberse las normas. Bueno, que tenemos déficit también ahí. Pero bueno, basta con saberse las normas. Aquí tú te sabes muy bien la ley, te sabes muy bien los reglamentos, pero sigues sin hacer evaluación del desempeño, porque no tienes competencias, ni capacidades, ni habilidades en tu estructura de empleo público. Llevamos gestionando el empleo público como si fuera una cosa de norma, aplicación directa, y no es así. Entre la norma y la realidad hay normas formales, normas informales, culturas, falta de capacidad, y esto es lo que está fallando en nuestro empleo público. Perdónenme, desde el año 84, ¿quién nos ha impedido hacer evaluación del desempeño? ¿Por qué hemos aplicado el complemento de productividad tan mal? Porque aquí nadie lo echamos. Hay un montón de sinvergüenzas en el empleo público. ¿O no? Aquí hay gente que no trabaja. Pues no lo echamos. No sabemos cómo echarlo. Y tenemos ahí el reglamento de régimen disciplinario. ¿Eso es por falta de normas? No, es por falta de capacidad, por culturas instaladas, etcétera, etcétera. Bueno, estos tiempos que corren están poniendo en solfa todo esto. Nuestra estructura, la arquitectura organizacional, la arquitectura del empleo público, nos están poniendo en solfa todo esto. Y ante eso es necesario reformarlo. Por tanto, primera reflexión, no basta una reforma legal. Lo primero que hace falta entonces es aplaudir a la escuela y a la revista, porque antes de lanzarse alegremente y sin pausa a dictar una norma, está reflexionando. Qué bien, qué bien, qué bien. En eso ha fallado un poquito el proyecto andaluz. En eso ha fallado un poquito. Segunda reflexión. Esto tiene que ver con una cosa que me dijo Sánchez Morón, el profesor Sánchez Morón, que no es maestro mío directo, sin embargo, en materia de empleo público lo ha sido, siempre. Él me decía, a ver, Federico, la mejor ley, porque estábamos hablando de una norma de empleo público que se había dictado, no le voy a decir. Y yo le estaba criticando a la norma. Fíjate, Miguel, que está mal. Para. La mejor ley de empleo público no es la que con más ambición
identifica los objetivos, sino aquella que en el contexto, en las circunstancias que se tienen, permite avanzar en la construcción de una buena burocracia pública. Y es verdad, la línea más corta entre dos puntos no siempre es la línea recta. A veces hay que ir para acá, no para allá. Porque si no, si vas de frente, te estrellas. Y a veces, y las normas de empleo público, que tienen que cambiar culturas, comportamientos, normas informales, a veces tienen que hacer así, tener un poquillo de, como el bambú, moverse, un poquito. ¿Por qué? Porque si no, no es posible. Segunda reflexión importante que explica muchas de las cosas que han pasado en este proyecto de ley. Tercera reflexión importante. Dicho eso, el objetivo de una ley de empleo público no es el consenso. Si pensamos que el consenso es el objetivo de una norma de empleo público, habremos hecho un pan como unas tortas. Porque es que eso significará que pensamos dejar todo como está. ¿Por qué? Porque el empleo público es muy complejo. Nosotros tenemos un empleo público sindicalizado por abajo, politizado por arriba. Tenemos un empleo público donde los intereses de los cuerpos especiales son distintos de los cuerpos generales. Donde los intereses de los grupos más inferiores son distintos de los grupos superiores. Donde tenemos colectivos muy diferenciados, por ejemplo, los secretarios de administración local. Pues son un colectivo muy especial. Yo soy secretario de administración local, ojo, También. Yo es que me he dedicado a hacer como una especie de repertorio de oposiciones y tengo un montón. Me falta esto. Ahí está el tío. Una vez aprendí un temario, ha sacado, pues ahora, en fin, a lo que voy. Quiero decir que el consenso, y a veces nuestros responsables políticos se equivocan con esto, y se equivocan gravemente, porque piensan que por salir con Comisiones Obreras y UGT, todos agarrados de la mano, han hecho una buena norma, y no. Si se quiere reformar el empleo público, hay que pisar callos. Si se quiere reformar el empleo público, teniendo en cuenta lo que he dicho antes, poquito de margen, hay que estar entre el margen y la seriedad. Hay que avanzar algo, a lo mejor no se puede avanzar todo, pero hay que avanzar algo, si no, no tiene sentido que reformemos el empleo público. Bien, dicho eso, me refiero al ámbito de aplicación. Esta ley se refiere a las entidades locales. Después de una pelea mía, estuve 2 horas para convencer a aquella comisión que había de que había que meter a las entidades locales. Sacándole el texto del Estatuto de Autonomía, mira que aquí dice que, bueno, al final parece que la se incluyó, pero luego en el redactado se han ido olvidando. Y entonces muchas veces dice el personal al servicio de la Junta de Andalucía. A ver, hemos quedado que es al servicio de las administraciones públicas de Andalucía. ¿Qué pasa? Porque primero lo querían poner como derecho supletorio. Y yo les pregunté, ¿derecho supletorio de qué? De la legislación estatal. O sea, vamos a hacer, la ley de empleo público de Andalucía va a ser supletoria de la legislación estatal para aplicárselo a lo local. Menudo pan. Bueno, algunos, ¿por qué? Porque la administración andaluza nunca le ha interesado a entes locales. Nunca le ha interesado. De hecho, cuando se editó la ley 685, hicieron una disposición adicional expresa. La primera, además, para que no se, todo el mundo la leyera. Que esta ley no se aplica al personal al servicio de las entidades locales. Que ya se dictaremos una ley, aproximadamente la hemos dictado, pues yo qué sé, casi 40 años más tarde, si nos descuidamos, que se aplicará a los funcionarios de las entidades locales. Y es lógico, no pensemos en un reproche. Los grandes burócratas de la función pública andaluza pues son funcionarios de la administración andaluza, se conocen bien los esquemas de la... Y les cuesta trabajo pensar en una función pública tan complicada como son los entes locales. Pero de aquí deberíamos sacar algunas reflexiones, que si queremos hacer una ley de las administraciones públicas, tenemos que incorporar a las comisiones, todo eso, a gente al servicio de las entidades locales, gente al servicio de la universidad. Porque esa ley tiene que servir para arreglar problemas en la comunidad autónoma. Por supuesto que sí, pero también en las entidades locales y también en el personal de administración y servicios de la universidad. Y eso, para interpretar qué pasa ahí, nada mejor que coger a la gente que está gestionando recursos humanos, o que sabe de recursos humanos en las entidades locales, o gente que sabe de personal de las universidades, para ver cómo le ayudamos con una nueva ley, cómo ayudamos a que tenga un mejor empleo público. Bien, ámbito de aplicación y novedades, que no se me puede olvidar, novedades.
Es verdad que la legislación básica, además, para las entidades locales, limita mucho. Porque recuerden ustedes el artículo 169 y 170 refundido del texto refundido del régimen local, que declara como normas básicas esos dos artículos, ya nos limita normalmente una ley de empleo público, porque la ley de empleo público lo que se suele hacer, y en este proyecto de ley se hace, es refundir cuerpos, escalas, juntar. Nosotros no podemos hacer nada de eso. ¿Por qué? Porque tenemos una norma básica que nos condiciona y que nos dice que la Administración General así y la Administración Especial asado. Dentro de eso también es verdad que es flexible. Por eso podemos convivir. Por eso podemos convivir. Con la Administración Especial, sobre todo, ahí eso permite maravillas. Los servicios especiales. ¡Ay, los servicios especiales! Bueno, quiero decirles que tenemos limitaciones, o la definición de función pública que se mete en el EBEP. Y luego hay cosas que no deben de estar en una norma de empleo público con carácter general. Por ejemplo, la dirección pública. Por ejemplo, la regulación de los secretarios, interventores. Todo eso debía estar en el régimen local. ¿Por qué? Porque es algo exorbitante del empleo público. Tiene más que ver, ustedes lo han hecho bien. Ustedes, cuando se produjo esa famosa sentencia del Tribunal Supremo, que sin enterarse de nada, dijo que los entes locales, las diputaciones provinciales, no podían regular su dirección pública, cogieron y modificaron, me parece, la ley de presupuesto del año 2020, reformaron su texto refundido del régimen local, añadieron un artículo dedicado a la dirección pública profesional. Está bien, eso está bien. A mí me gustó esa técnica. Los vascos también lo han hecho bien. Su ley de empleo público no se refiere a las entidades locales, se remite a la ley de régimen local que ellos tienen, donde sí regulan la dirección pública, porque es algo organizativo. Pero vuelvo a mi proyecto de ley. Tiene novedades súper buenas. Súper buena, de verdad, interesantísima. Hemos dicho, por ejemplo, rigidez del empleo público. Pues aquí, esta ley permite superponer a las estructuras estables, estructuras provisionales, por proyectos, por misiones. Se regula la movilidad forzosa, la movilidad voluntaria. Es decir, se dan una serie de herramientas que son muy interesantes, que son mejorables, seguramente. Pero oye, es que se da un salto de calidad. De nada a empezar a tener instrumentos para crear la rigidez. Andalucía sí que fue una de las primeras comunidades autónomas que reguló lo que se denominan áreas funcionales de trabajo. Pero bueno, todo eso tiene el proyecto, tiene cosas interesantes. Por ejemplo, en materia de transparencia incorpora, gracias a mí, incorpora las resoluciones del Consejo de Transparencia en materia de empleo público. Regula el conflicto de interés en el empleo público. Hace algunas cosillas muy interesantes, muy interesantes. No solo se debe a mí, sino muchas cosas, por ejemplo, que se realizan en este proyecto de ley que yo les recomiendo. Lo que pasa es que yo no me puedo referir a todas. Tengo que escoger. Solo diré que sí diré en su haber negativo que en materia de cooperación con otras administraciones se queda corta. Y el empleo público, nosotros tenemos un problema en las entidades locales gravísimo, lo tienen en Cataluña, lo tenemos en Andalucía, lo tienen todas las comunidades autónomas, es que tenemos muchos municipios con falta de capacidad. Y estamos diciendo que esto es fundamental para que una reforma del empleo público funcione. No basta remitirse a las diputaciones provinciales, no basta aludir al principio de cooperación. Está bien todo eso, pero hay que ser más agresivo con esto si queremos cambiar las cosas. Tenemos que ser más innovativos, tenemos que pensar cómo resolvemos el problema, sobre todo de entidades locales medianas, que ya tienen un importante efectivo, pero que tienen un jefe de personal, que además es abogado. Porque aquí todos los jefes de personal son abogados. Uno, claro, queremos que ese tío haga evaluación del desempeño, no puede hacer nada. Si ya con dar los días de asuntos propios, que además los da él, porque ni siquiera está eso delegado en los gerentes de línea, ¿no? Allí, todo por el registro general. Electrónico, eso sí, electrónico. Hasta los días de asuntos propios. Bueno, entonces, este proyecto de ley incorpora, como digo, cosas muy interesantes que yo recomiendo. Por ejemplo, la delimitación de funciones entre personal laboral y funcionario está muy bien hecha. Ahí intervino Eduardo Gamero, que es un profesor de la Universidad Pablo de Olavide, compañero mío, el que ha estudiado mucho estos temas, un trabajo maravilloso, que se llama La potestad administrativa, y él estudia cómo hay que entender un poco esa delimitación por el ejercicio de potestades y tal. Y la legislación andaluza ha bebido de eso porque se creó una comisión específica para eso.
y en el lado arte está muy bien. Hay una buena delimitación de funciones entre personal laboral, eventual y funcionario que se debe a él. Y hay muchas más cosas, ¿eh? Se regulan las nuevas modalidades de prestación de servicios, mejor o peor, pero se mete. Por ejemplo, se da salida a saber el problema que tenemos con la compatibilidad con las actividades privadas, ¿no? ¿No? Primero, que no la regulamos. Primero, que porque cuando se dictó la ley del 84, la gran preocupación era que no hubiera un tío desempeñando dos puestos públicos. Esa era la preocupación. Y por eso la ley... Bueno, dijimos, bueno, con que tenga un 30% de complemento específico, ya no puede. Pino le ve y dijo, esto es una barbaridad. Por tanto, tienes que tener el factor de incompatibilidad en tu complemento específico. Pero dijo le ve, esto cuando se desarrolle. ¿No? Y aquí cada uno ha hecho de su capa un salto. Ha habido comunidades autónomas que lo han regulado. Bueno, esta comunidad autónoma ahora, por fin, regula ese tema. Se regulan por primera la diferencia entre formación, aprendizaje, acreditación de competencias, lo cual es importante. ¿Por qué? Porque una de las cosas en que luego basa la evaluación del desempeño, la carrera profesional, es la dirección pública profesional, es la acreditación de competencias. Y atribuye eso, ojo, al Instituto Andaluz de Administración Pública. O sea, que otra lección aprendida es que hay que reforzar a la escuela. Hay que darle más dinero a este señor. Da más funcionarios, más gente, porque si quieren, sí, es que es así. Necesitamos un órgano muy potente, lo digo para que me vuelvan a invitar. Esta muletilla siempre la utilizo, pero eso está muy bien. Yo empecé hace mucho tiempo con la Federación de Municipios de Cataluña y me vengan a invitarme, es porque siempre dejo caer algo así. No, en serio, lo digo totalmente en serio. Y también tiene cosas interesantes en materia de acceso. Pero me voy a centrar en una cosa. Incorpora principios que me parecen clave hoy en la selección, como la fiabilidad o la validez predictiva. Es decir, el proceso selectivo como un proceso, primero, no un procedimiento administrativo, que es como siempre lo concebimos, y segundo, buscando conseguir no el desempeño hoy, sino el futuro desempeño del empleado, ¿no? Esto implica incorporar nuevas técnicas de selección, implica incorporar nuevos instrumentos para hacerlo efectivo. No lo dice la ley, algo dice, se me debe a mí, también ese asunto, que luego se ha quedado. Pero bueno, digo que hay avances, lo hay. Por tanto, todo lo que yo ahora critique, lo tienen ustedes que poner en el contexto de esto que les he dicho. O sea, un poco. Que hay que ir cediendo, porque es que si no, no hay manera de sacar una ley de esta, donde hay tantos intereses contrapuestos. Dirección pública profesional. A ver si me da tiempo. Dirección pública profesional. Bueno, la ley regula la dirección pública profesional, muy mal hecho. Debían de serlo las normas organizativas las que regularan. Porque ahí, como saben ustedes, hay una eterna discusión entre si los altos cargos son directivos, no son directivos, la ley vasca lo saca fuera los altos cargos, la ley de Valenciana también lo saca fuera. Nosotros lo hemos incluido. Toma ya. El problema es cómo lo hemos incluido. ¿Eh? Bueno, la ley ahí, primero hace una definición de dirección pública que es circular, es decir, que no dice nada. Dice, son directivos los que ocupan puestos directivos, ¿no? Pues muy bien. Buenas tardes. Lo que pasa es que luego define cuáles son las funciones directivas. Y por ahí sale. Por ahí sale la definición de directivo. Y establece varias. Bueno, lo que digo, de verdad, este tema es muy delicado, ¿eh? Es muy delicado. Esto cuando lo toca es achicharra siempre. En Castilla-La Mancha intentaron desarrollar reglamentariamente lo que decía la ley de dirección pública y por poco queman las consejerías y queman todo. ¿Eh? O sea que la experiencia nos indica lo complicado de esto. Y entonces debe, dos clases de directivos tenemos. Directivo público profesional alto cargo y directivo público profesional laboral o funcionarial. Tenemos dos clases. Con sus correspondientes excepciones. Que no las dice, simplemente se remite a que pueden ser exceptuadas remitiendo a un futuro estatuto directivo público profesional a calenda greca. Es decir, no sabemos cuándo. Lo peor de la norma es la indefinición de eso. Porque dice, en un plazo de 4 años... a partir de la aprobación del estatuto del directivo público profesional, ya todos serán directivos públicos profesionales. Es decir,
que mientras que no dicte el estatuto, aquello no comienza, y no creo que haya muchos interesados en el tema, vamos, los que nos dedicamos a esto del empleo público, que somos cuatro, Jiménez Asensio está siempre dando la vara con eso, y yo, y cuatro más. Créanme, la clase política no está interesada en esto, y son ellos quienes tienen que darle su impulso, están mejor como están. No les interesa eso de los directivos públicos. Entonces, veremos. Confío en mi tierra, ¿eh? Confío en mi tierra. Y yo sé... No, lo digo en serio. Vaya que dejen de invitarme en el Instituto Andaluz. Yo sé que el Instituto Andaluz está detrás de eso y no me cabe duda. La verdad es que sé que tienen voluntad. Ahora, sin broma, sé que tienen voluntad de hacerlo. Vamos a ver, porque cuando ahí se toca es un tema bastante complejo. Es un tema bastante complejo. Bueno... Pero no solo hace muchas cosas. Mete la evaluación como un elemento para cesar al directivo público, lo cual es muy importante, es decir, porque se vincula la dirección pública a los resultados. Establece la necesaria evaluación, la retribución salida ahí. Son todas cosas estupendas. Es decir, ¿que serían mejorables? Sí. Pero que son cosas que damos un salto. Y como lo he dicho, en mi opinión, una norma de empleo público que da un salto ya hay que aplaudir, porque lo peor que nos puede pasar es que no demos salto. Damos un salto, pues hay que aplaudir. Por ejemplo, hay una cosa muy interesante. Primero era una entidad pública, ya se ha quedado en un órgano, pero bueno, atribuye el nombramiento o la selección de los directivos públicos profesionales a una comisión independiente. Y eso sí que es una novedad. Nadie ha llegado tan lejos como los andaluces. Lo digo con orgullo porque me parece uno de los logros de esa ley. En base a la acreditación de competencias, en base a una serie de cosas. Es verdad que se remite al desarrollo reglamentario y veremos qué dice el desarrollo reglamentario, pero ya eso en sí mismo hay que destacarlo, aplaudirlo, alentarlo y ojalá esto se plasme. Pero claro, la ley es tributaria de sus defectos. Al meter la perspectiva subjetiva y no objetiva en la dirección pública, es decir, el régimen jurídico de qué depende, pues si tú eres funcionario, pues funcionario, si eres laboral, laboral, si eres alto cargo, pues del régimen de los altos cargos. Cuando llega la responsabilidad, pues canta la gallina. Porque dice, a ver, responsabilidad disciplinaria, dice, bueno, los laborales a lo suyo, los funcionarios a lo suyo, el alto cargo a lo suyo, y yo pregunto, ¿qué es lo suyo? Porque todos sabemos que la ley esa de transparencia y buen gobierno del año 2013 y la autonómica, bueno, aquí algo, porque tenéis el comité de antifraude que funciona bastante bien, en Andalucía se acaba de crear, esperemos que funcione, al menos lo lleva una persona que creo que está muy comprometida con el tema, en Valencia también está funcionando, pero apenas todavía conozco destituciones de altos cargos por procedimientos administrativos, sancionadores. De los datos que hay no se revela eso. O sea que, bueno, le pasa lo mismo que al régimen disciplinario de los funcionarios, ¿no? O sea que tampoco podemos quejarnos, ¿no? O sea que estamos igual. Pero bueno, canta eso. Entonces también tiene alguna cosa que yo no termino de entender, porque dice, los directivos están sometidos al código de conducta de los empleados públicos. Y luego anuncia un código de conducta que se dictará aplicable a los directivos públicos profesionales. Ya no sé si es que prevé un código de conducta para los altos cargos, hay ciertas incongruencias, porque al adoptar esa perspectiva subjetiva se produce un poco eso. Pero, como les digo, creo que es importante subrayar que aquí hay avances, y además hay avances significativos, innovadores, en respecto al conjunto del Estado. Bueno, hay una cosa que es la carrera profesional. Lamento que solo pueda dedicar 5 minutos a cada tema de los que les voy a hablar, pero es lo que hay, el tiempo. Porque ya me han anunciado un sistema de tarjetas, rojas, amarillas, azules, verdes y tal. Bueno, carrera profesional. Bueno, la carrera profesional, pues está muy bien porque se configura como un derecho. Sí, la carrera profesional es un derecho. Un derecho que además se califica aquí que es individual, como no puede ser de otra forma, que es voluntario, que es progresivo, retribuido y se contemplan 4 grandes modalidades. Las conocemos porque es un poco lo que se ha hecho en todas las normas del empleo público autonómico. Carrera horizontal, carrera vertical, promoción interna horizontal, promoción interna vertical. Vale, yo solo me voy a referir a la carrera vertical y horizontal porque me parece que son las que tienen mayor interés.
O sea, ustedes saben, cuando se hizo el informe de la Comisión EBEP, lo mejor que tuvo aquello el informe era el diagnóstico de los problemas que aquejaban a nuestro empleo público. Y cuando se abordó el tema de la carrera, se puso de manifiesto que había habido, vamos a llamarlo así, una inflación organizativa. El modelo de carrera que se había escogido, recuerden, modelo de carrera vertical por desempeño de puestos de trabajo, consolidación de grados, etcétera, etcétera, era un modelo de carrera que potenciaba la creación de puestos de trabajo singularizados en muchas ocasiones sin ningún sentido. A ver, ¿cómo progreso? Pues tengo que crear una jefatura de negociado aquí, porque si no, no me subo de nivel, ni de específico. Y entonces yo recuerdo, por ejemplo, yo cuando dirigía el área personal de la Diputación de Granada, que teníamos además dos hospitales dependientes, éramos 16 personas. Ahora pueden ser 80.000 y ya no tienen ni hospitales ni nada. ¿Por qué? Porque, y buenos puestos, direcciones generales, subdirecciones generales, jefaturas de servicio, ya había una jefatura de servicio, nada más. ¿Por qué? Porque la carrera se hace así, entonces se forzan las estructuras como forma de hacer carrera. Luego vuelvo sobre este tema. Bueno, en cuanto a carrera horizontal, la ley andaluza está muy bien, la verdad es que uno lo lee las cosas y dice, coño, la define, tiene una definición, aquí sí hay una definición, del reconocimiento individualizado del desarrollo profesional alcanzado y del desempeño a través del ascenso en un sistema de tramo, sin necesidad de cambiar de puesto de trabajo, de acuerdo con la evaluación positiva, objetiva y doblada que se establece en el apartado 2. El ascenso es reglado, ojo, quédense con esa palabra porque eso es muy determinante, ojo, y además se atribuye a un desarrollo reglamentario de nuevo. Que yo al principio era muy crítico con esto, pero es que luego he pensado que esto significa que estamos avanzando. Porque si tenemos que atribuir un desarrollo reglamentario las cosas importantes, es que no las estamos creyendo. Y es verdad que ya esta ley es larga, tiene 177 artículos, un tocho infumable, una cosa que uno lo coge en peso y casi que no sale de aquí. Yo venía con la cartera que me estaba tirando de la asa por el proyecto de ley, que es una cosa increíble. Y si nos tomamos en serio esto, es verdad que hay que desarrollarlo reglamentariamente. Todo es estupendo, los criterios para valorar la calidad de los trabajos, las trayectorias de actuación profesional, las competencias digitales, la colaboración en equipos de trabajo multidisciplinares, el resultado de la evaluación del desempeño, la colaboración voluntaria en actividades de... ¿Qué reproche yo? Los profesores universitarios que somos así, nos gusta sacarle punta a todo. Y yo me puse a mirar a ver si podía decirle a ustedes algo criticando la ley, y de alguna manera... Voy a quedar hasta más. La verdad es que estoy de acuerdo. Y la verdad es que estoy de acuerdo. Ahora, lo cierto es que esto depende de un desarrollo reglamentario. Veremos el alcance de ese desarrollo reglamentario para de verdad poder tener una opinión de todo esto que está muy bonito. Luce muy bien, está muy bonito, pero ya les digo, desarrollo reglamentario que se obliga a negociar expresamente. Nada se deja al albur. ¿Por qué? Porque esta ley, lo que sí tiene, hay muchas cláusulas apócrifas. ¿Ustedes saben lo que son las cláusulas apócrifas? Seguramente que sí. Son esas que el nazi redomado este de Caleb Mee, en su, que era un nazi, pero aparte de ser un nazi, era un tío bastante inteligente. Él tiene un libro de derecho constitucional que es algo para los constitucionalistas casi un objeto de bendición, a pesar, como les digo, de que el tío es... Y él define las cláusulas apócrifas como aquellas cláusulas que se meten en la Constitución, aquí lo aplicaríamos a la ley de empleo público, que en realidad no dicen nada, que parecen expresar un consenso, que estamos de acuerdo, pero en realidad luego admiten la interpretación que se quiere. Entonces, pues la forma de llegar a un acuerdo es ponemos esta cláusula que no sirve para nada y el que quiera que la interprete como quiera. Claro, eso a mí siempre me da un alto miedo, nada más que estas cosas ya se las he dicho a algún responsable del asunto, que me da miedo que esto nos lleve a un catopartismo, o sea, lo de Lampedusa, ¿no? Cambiar todo para que nada cambie. Hacemos una nueva ley y dejamos todo igual. Esperemos que no. Yo confío de verdad en que los actuales responsables tienen la intención de que esto avance. Pero, bien, la carrera horizontal se combina con la carrera vertical. Es decir, que hay dos carreras. Y aquí es donde aquí se vienen los peligros. Yo esto, en su momento, dije que me pareció una barbaridad. En mi opinión,
Solo debe de haber una carrera, que es la carrera horizontal, y otra cosa son los problemas de desempeño de puestos de trabajo y que, que retribuyamos el desempeño. Pues si tú eres funcionario y estás en el tramo 3 y te llaman, ya vas a ser director de la escuela catalana. Pues que te paguen eso, ¿no? Pues ya está, está bien. Pues te lo pagan y ya está. ¿También tienes que hacer carrera ahí? En mi opinión, eso confunde. Primero, porque volvemos, no resolvemos lo de la inflación organizativa. Segundo, porque la verdadera carrera va a ser esta, la vertical. Y los otros tienen el peligro de convertirse en unos trienios. Ese es el peligro. Si nos tomamos en serio la carrera, que sea horizontal y con capacidades. Esto no puede ser una cuestión de... No, tenemos que tomar en serio. Esto exige capacidades y no confundir. La carrera vertical yo la suprimiría. No la suprimiría de la ley. No. ¿Por qué? Porque la administración es muy compleja. No es igual la Consejería de Medio Ambiente que la Agencia Antifraude. No funcionan las cosas igual. Es que a lo mejor en una parte de la Administración tengo carrera vertical, en otra tengo carrera horizontal, porque a lo mejor... Y mientras tanto, el desempeño de puestos de trabajo directivo, en general, me sirve para la carrera horizontal, claro que sí. Y hago un tránsito de grados consolidados a tramos... En este proyecto se prevé, en cada grupo o subgrupo, hay 6 tramos. Bueno, pues yo hago un tránsito, ¿no? Y me los llevo, el grado consolidado, a tramos de carrera. Y con esto, además, la carrera con el desempeño de puestos. ¿Usted quiere ser jefe de servicio? Pues muy bien. Pero no pensará ser jefe de servicio con el tramo 1. Tendrá usted que tener el 3 o el 4, por lo menos. Porque esto es lo que da una carrera. Entonces ya si nos creemos que es la carrera. Ya si no lo creemos. Hecho de esta manera, no nos lo vamos a creer. Tenemos el grave peligro de que se convierta en un trienio. Por tanto, y luego también otra cosa, los efectos de la carrera. A mí eso, que nunca me ha convencido eso de que las carreras son voluntarias. Yo lo digo de verdad, porque yo sé que es un dogma de fe y que yo soy un tío que está por ahí en la luna diciendo tonterías. Y es verdad que es voluntaria, pero oye, ¿ustedes no piensan que una empresa privada, respecto de alguien que no quiere promocionarse, sospeche algo? ¿Que ese tío esconde algo? ¡Algo está haciendo mal! Porque si no, querría ascender. Pero sí que es algo innato. Aparte del dinerillo, que siempre viene bien, es que es innato a las personas, querer ascender, no sé qué, no sé qué. ¿Y un tío que no quiere ascender? Venga ya. Algo raro esconde. Entonces yo que no tenga ningún efecto, no sé. Bien, sistema de incentivos. Bueno, los sistemas de incentivos, el palo, la zanahoria, la teoría de Maslow, de Herbert. Bien. ¿Cuáles son los sistemas de incentivos aquí? La evaluación del desempeño y el régimen disciplinario. Breves reflexiones sobre cada uno. Evaluación del desempeño. También maravillosa. Nada que poner, solo que se remite a un futuro desarrollo reglamentario, que es el que nos va a dar, que es el que nos va a dar de verdad la dimensión de ese, de lo que se piensa hacer. Y no hay objeto de crítica, o sea, ni los principios por los que debe regirse, en los que se incorpora la transparencia, la fiabilidad del sistema. ¿Por qué? ¿Por qué fiabilidad? Porque la experiencia de Asturias de evaluación del desempeño, fue una de las comunidades autónomas que más le apostó a esto en un momento dado. Una de las cosas que salvaba a las evaluaciones del desempeño realizadas en los tribunales, que sistemáticamente eran impugnadas, era que el sistema que se estaba utilizando tenía un fiat de la universidad, de no sé qué universidad. Es decir, el sistema había sido aquilatado, comprobado y tenía como una especie de sello de calidad. Y cuando los tribunales llegaban a ver la cuestión, a esto le daban mucha importancia. Porque decían, no han puesto estos tíos el sistema que les ha dado la gana, sino que el sistema parece que tiene una cierta credibilidad, por lo menos, si no me, usted no me argumenta otra cosa. Entonces, se metió eso de fiabilidad, y yo me alegro mucho. Espero que de verdad, cuando se haga el desarrollo de tal, pues esté bien.
Todo esto está muy bien. Yo solo quiero tener en cuenta varias cosas. Todo está muy bien. Uno lee los criterios, el grado de interés, la iniciativa, la actitud, la contribución al logro, los dos aspectos que se valoran, los resultados, la conducta. Esto está muy bonito. Vamos a ver qué dice eso y si tenemos capacidad de hacerlo, que esto es lo más importante. Yo solo le, si me están oyendo, los de la Junta, creo que es fundamental para que esto funcione una buena definición de los objetivos, de los puestos de trabajo y de las unidades. Porque hasta ahora yo no conozco, ¿ustedes conocen algún ejemplo bueno? Porque muy poco habrá, debe de haber tres. Yo los que conozco se cuentan con los dedos de una oreja, ya me están avisando, con los dedos de una oreja se cuentan. Es decir, segunda cosa, disponer de habilidades técnicas para hacer la evaluación. Aquí hay que darle dinero a este señor. Hay que darle dinero. Y si los parlamentarios debieron de aprobar esa ley con una memoria económica. No, no esas frases que dicen, la presente ley no tendrá coste económico, será coste cero, que eso le encanta a los políticos. Además, a coste cero. A coste cero no hay nada. No hay nada. Pero bueno, tercera cosa. Y estás debidamente engarzado con el resto de políticas de empleo público. Eso es lo malo. Aquí, esto es la única cosa puntilla que yo le he sacado a esto. Que si ustedes leen, ¿cuáles son los efectos? Por supuesto los tienen positivos, retributivos. Ojo, yo creo que puede tener más. Puede tener en muchas cosas, en carrera, en muchas cosas, Pero bueno, en provisión de puestos de trabajo, bueno, todo eso. Yo puedo exigir un 7, un 8, un 9 en la evaluación del desempeño, por ejemplo, para desempeñar determinados puestos. Bueno, de eso no se queda. Los negativos es los que me parece que no hemos quedado cortos. Porque si usted no pasa, no solo no le doy ni un tiro en sello de oreja, no, le pongo un programa de formación especializada. Ya veremos, ya veremos. ¿No lo pasa usted dos veces? Bueno, pues si no lo pasa usted dos veces, no se le puede valorar. En el siguiente concurso que usted tenga de provisión de puestos de trabajo, si usted se quiere presentar, no se le valora la experiencia durante ese tiempo. Pero que tres veces lo supera usted. La evaluación del desempeño. Bueno, pues en este caso, dice, según diga el reglamento. Bueno, régimen disciplinario. Se lo tengo que contar. Déjame un minuto más que te va a alegrar, Clara. Déjame un minuto más. Régimen disciplinario. Bueno, yo, especialmente, yo hice un esfuerzo en el régimen disciplinario, obligado por mi tesis doctoral, que era sobre el régimen disciplinario, de la que siempre me arrepentí. Transcurrió el primer año después de leerla. Ya estuve haciendo, ¿cómo se llama esto?, golpes de pecho y diciendo, por favor, señor, perdóname, ¿cómo he dicho yo esa tontería? Bueno, pues, orientado por eso y sabiendo los resultados que tenía el régimen disciplinario, me esforcé mucho en la autoría, en la definición de infracciones, de sanciones. La primera condición de negociación que pusieron los sindicatos en Andalucía fue quitar todo eso. Yo no sé por qué yo no estuve en la negociación. Me lo dijo la persona que estuvo en la negociación. Eso fue lo primero, para seguir hablando del asunto. Lo más grave ya no es eso. Es que yo, al menos yo, no he encontrado la falta de rendimiento como una infracción. O sea, yo recuerdo que yo había hecho ahí, había metido. O sea, que se puede hacer muchas cosas mal, pero si no trabaja, no pasa nada. Raro. Termino. Órgano administrativo de resolución, ahí si me han oído que me oigan y que no me inviten a dar una conferencia más. Y sobre esta ley ni sobre nada. Pero que hay que decirlo. Eso no nos lo podemos permitir. Igual que estoy diciendo muchos aspectos elogiosos, creo que eso es, no diré vergonzoso, pero creo que hay que pensarlo bien. Bien. Órgano administrativo de resolución de recursos contractuales. Insistí mucho, al final se logró. Me da pena que se haya metido una disposición adicional, solo se haya creado para la Junta de Andalucía, con una visión un poco de dinerillo, ¿entiendes? Una cosa de dinerillo. Nos va a costar mucho, si metemos a las entidades locales y a las universidades, vamos a tener que engordar ese órgano que se cree y esto va a costar mucho. Pues nada, se puede incluir, pero mediante convenio, expresamente para que paguen sus gastos, ¿no? Bueno, yo creo que hay que tener más, las luces más largas en estas cosas. Y sobre todo, creo que la Comunidad Autónoma de Andalucía tiene la obligación de sacar adelante la suya y la de los demás, en parte. Y hay que echarse para adelante en estas cosas y hacerlo bien.
y ser un ejemplo para el resto de las comunidades autónomas, que es lo que yo reivindico para mi tierra porque creo de verdad en ella. Dos cosas, dos funciones muy interesantes de ese órgano. Exigen unos requisitos, hay que ser funcionario, que eso no me ha gustado tanto, pero bueno, con 10 años de experiencia para ser presidente, 5 años para ser vocal de ese órgano, y con dos funciones. Tiene función consultiva, interesante, y la resolución de las reclamaciones que agotan la vía administrativa, las reclamaciones de este, por tanto, sustituyen a los recursos de alzada, el de reposición se deja como potestativo, todavía se deja tal. Pero puede anular los actos impugnados, por supuesto, retrotraer actuaciones, imponer nuevos contenidos a las resoluciones, que está muy bien eso, a la decisión que deberá adoptar la administración y exigir el debido cumplimiento. Es decir, se le atribuyen también funciones ejecutivas para seguir, hacer un seguimiento de las resoluciones que dicta. Bueno, lo lamento, estoy ya en tarjeta roja, me la han sacado ya varias veces, pero no quería irme sin agradecerle su atención. Espero que de las reflexiones se le haya quedado algo y, como siempre, pues espero verlos pronto aquí o en otro sitio. Muchísimas gracias a todos. Muchas gracias, profesor Carrillo, por esta ponencia tan sugerente, provocativa y realmente consistente. Bé, a partir d'ara obrim un torn de preguntes i debat amb el públic presencial a la sala. Si us plau, identifiqueu-vos quan preneu la paraula. Recordeu que és un acte que està sent gravat i, per tant, això quedarà registrat i es difondrà al web de l'Escola d'Administració Pública. Un cop haguem esgotat les preguntes a la sala, tindrem un resum de les preguntes que s'estan rebent a través del Zoom. D'acord? Doncs, qui... Hola, buenos días. Encantado de volverte a escuchar otra vez. Es un placer escucharte en cada acto que participas, Federico. Mi nombre es Manuel Fernández Martos, de Consultores de Gestión Pública. Compartimos 100%, hay un tema que es esencial, que es las leyes no lo pueden todo. Tenemos una mala costumbre de que cuando sale una ley pensamos que ya está y con la ley es más que suficiente, ¿no? Hace falta un cambio de cultura, un cambio de valores, mucha gestión y mucha implicación, ¿no? En el tema de la evaluación de desempeño puede pasar como el sistema de productividad, que prácticamente, aunque la ley lo dice, ¿no? Pagas el interés, la iniciativa, la actividad extraordinaria, el cumplimiento de objetivos, pero al final prácticamente es un pago lineal, una retribución más y poco más, ¿no? Y en el tema de la evaluación de desempeño, no sé, esperemos que la cosa cambie, pero las pocas experiencias que hay que se pueden contar con los dedos de una mano, no quizás de una oreja, prácticamente es... Pues se eso, resume en una años, frase. Años. Los sistemas de evaluación del desempeño actuales se resumen en una frase. ¿Cómo engañamos a los tribunales cuando impugnen la distribución de la productividad? Eso es lo que pasa, lamentablemente. Perdón, el tema es que sí, prácticamente se prima la formación, 4 cursos y el tema de los años. Pero una verdadera evaluación, yo creo que el problema básico y fundamental es cómo buscamos un sistema para que alguien se moje y realmente evalúe o alguien realmente determine, ¿no? Sistemas de productividad sencillos, como digo yo, al final alguien tiene que evaluar, alguien tiene que mojarse. La presión sindical es fortísima por el principio de igualdad o que todo el mundo igual, no es objetivo, etc. ¿Cómo rompemos eso? Gracias. Mire, en el texto escrito de esto que le he dicho, que tiene, como todos los que hacemos los profesores de la universidad, 50 y tantas páginas, ¿verdad? Nosotros lo que nos cuesta trabajo es hacer 5 páginas. 5 páginas, eso nos cuesta. Al hacer 50, 60, 70, eso lo hacemos fácil, ¿no? Y me pasa como al Tribunal Constitucional. Ustedes han visto que es infumable las sentencias del Tribunal Constitucional. 300 páginas. Pero estos tíos que han estado haciendo una monografía, una sentencia que... El Tribunal Constitucional Portugués, ¿qué sentencia tiene? 6 páginas. 6 páginas para decir lo que el Tribunal Constitucional Español necesita 300. 6 páginas, pum. Los tíos... Bueno, perdona. Bueno, aquí, en el texto escrito, tenía justo... hablando de los órganos que tienen que hacer eso,
hacía una reflexión diciendo precisamente eso, que en el empleo público, lamentablemente, no hay gente que asuma responsabilidades. Hay una tradicional dejación. Los jefes respecto de las unidades dicen, no, esto es cosa de personal. Lo que reivindican ellos es que se les dé café para todos. Vayamos a que me crees problemas allí en la unidad. Nadie quiere asumir responsabilidades. Y claro, todo eso conduce a que los sistemas, por eso he hablado de la capacidad técnica y de un sistema que funcione, que tiene que cambiar efectivamente los valores, las culturas y tal, va a ser esencial si queremos que esto funcione. Porque la evaluación del desempeño, a ver, yo lo único que me creo de esto, es que existe interés. Y entonces, yo espero de eso que no se quede como el complemento de productividad. Nunca hemos regulado el complemento de productividad, lo hemos dejado ahí. Ahora va a haber un desarrollo reglamentario. Se van a tener que mojar respecto de quién valora eso, cómo lo hace, qué grado de independencia. Por eso digo, es verdad que estas reformas, que las estoy criticando yo, porque no son puestas en inmediato, pero a la vez me parece positivo porque me parece que hay un compromiso detrás. Vamos a ver hasta dónde llega. Eso nos dará el margen de valoración, porque ahora mismo hay mucha poesía todavía en el texto de la ley y es muy difícil no estar de acuerdo con esas cosas, porque ya hemos visto que cuando tiene que tocar punzar el asunto, dice desarrollo reglamentario, tercera evaluación del desempeño, el tío lleva ya sin trabajar no sé cuántos años y ya dice, vayamos a poner remoción del puesto de trabajo o abertura de un régimen disciplinario, dice desarrollo reglamentario y dice, por si acaso en el desarrollo reglamentario te escapa, que sepa que si hay remoción, se le conserva no sé qué cosa. No, una historia, ¿no? Que eso lo han metido ahí como seguridad, como garantía. No me importa. De todas maneras, ese tipo de cosas no me importa si avanzamos. Yo me va. Fíjate, te voy a decir una cosa que va a sonar una barbaridad. Yo consideraría un paso adelante, simplemente, fíjate, un paso adelante. Tendremos que esperar 10 años más otra nueva ley de empleo público. Pero bueno, un paso adelante, que lográramos delimitar en el empleo público aquellas personas que tienen conductas negativas, que crean mal ambiente, que crean mal rollo de trabajo, que no trabajan y logramos sacarlas del empleo público. Con eso me conformaría. Fíjate cuáles son mis aspiraciones. Por eso me interesa muy bien que funcione bien el régimen disciplinario. Porque si con la evaluación del desempeño logro detectar a esas personas y con el régimen disciplinario, luego sacarlas, creo que quitar manzanas podridas del canasto de las manzanas limpias, que hay muchas, nos va a evitar conductas negativas en el empleo público. Y eso actualmente no lo hacemos. Al contrario. Recordáis Nieto en su famoso libro, ¿no? La ley esa, ¿no? O sea, al funcionario que trabaja, ¿qué le hacemos? Pues le damos más trabajo. Claro, le damos que se lo saca. Al que no trabaja, ni se te ocurra darle esto a este, que todo es importante. Lo premiamos. Porque además luego cobran todos igual, claro, ese es el tema. Va a pasar como con los profesores de universidad. Lo amenazan con una ley que, por lo visto, quita los efectos de los sesenios. En fin, pues ya está, pues volvemos al café para todos, dará igual el que trabaje, el que investigue, el que no investigue, el que tal, y el salto de calidad que ha dado la producción científica española desde los sesenios es impresionante. Es muy importante, si uno ve la producción científica española. Fíjate, esto es un buen ejemplo. Si tú metes un incentivo, automáticamente proporciona una respuesta de mejora en el empleo público, en este caso el empleo público universitario. Pero, sí, con todo lo criticable que sea, pero recordad que el empleo público es un poquillo así. Uno no puede aspirar al 100%. Claro que tiene defectos, los sesenios, claro. Pero es mejor que no lo tengamos o que no tengan efecto. Yo tengo mi duda. Bueno, perdona. ¿Más preguntas? Sí. ¿Alguna altra intervenció a la sala? Al micro, que si us plau. Bona tarda. Ay, buen día. O ya no sé ni qué hora es. Muchas gracias por tu intervención, Asumpta Barbens, del sindicato IACATAC, para contrarrestar un poco. Muy de acuerdo con lo que comentas en relación a la evaluación del desempeño. Nosotros sindicalmente creemos que eso es imposible. Ya no digamos el tema de la productividad. La administración pública no produce.
no podemos pagar una cosa que no podemos hacer porque nosotros no producimos, atendemos a la ciudadanía. Si no se ha sido capaz, si no se es capaz de aplicar el régimen disciplinario, ¿cómo se va a aplicar una evaluación del desempeño? Si realmente la administración pública futura se basa en la promoción y la carrera, en esa evaluación, para nosotros eso puede ser muy negativo. Entonces, yo, como has dicho, primero sería necesario poder definir los objetivos. Es decir, por ejemplo, en la productividad nos están diciendo que tenemos que ser los trabajadores, las trabajadoras de base, las que definamos los objetivos. Perdón, los objetivos los tiene que definir la organización. Y es la organización que tiene que darte claramente esos objetivos para saber lo que tienes que cumplir, qué desempeño tienes que hacer. Entonces, si empezamos la casa para la taulada, que diríamos, pues tenemos un poco de conflicto. Y la verdad, nos has iluminado bastante y sobre todo con la aplicación práctica, ¿no? Lo que has dicho, yo me conformaría, pues sí, es bastante. Vamos a ver, creo que tenemos posiciones distintas. Teniendo posiciones distintas, creo que los dos coincidimos en una cosa. Si hacemos esto y lo hacemos mal, mejor no lo hagamos. ¿Vale? Porque confundimos al personal, ¿eh? Como complemento de productividad. Si no somos capaces de hacerlo bien, lo mismo lo que nos tenemos que plantear es quitarlo. Y cuando tengamos capacidades para hacerlo, pues lo hacemos. Por tanto, no coincido contigo en que no sea bueno. En mi opinión, si se hiciera, y si se hiciera medianamente bien, no digo perfectamente, creo que mejoraríamos. He puesto el caso de los asesinos de la universidad, donde creo que objetivamente, porque es medible, aquí es que hay medible, la producción científica. La producción científica española era X, después de la reforma que introdujo Jordi Sevilla, de los asesinos, que además, no sé quién me dijo que era de las cosas que más satisfecho estaba de su etapa en la política, se produjo un salto bestial. ¿Por qué? Porque había un incentivo. Es verdad que mucha gente publica. Yo, por ejemplo, leo por nombre, no leo por título. O sea, por ejemplo, Clara Velasco, me lo leo. Automáticamente me lo leo. Me da igual que hable del circo, del pan, del vino, de lo que hable. Sé que es seria. Pero leer por los títulos no, porque los títulos desconciertan. Eso lee un título y dice, ¡uy, qué bien! Y luego, ¿eh? Es decir, es verdad que hay mucho de eso. Es verdad que la gente para conseguir el seseño se pone a publicar como un loco. Pero también es verdad, y no menos verdad, que había un incentivo que ha hecho que la gente se comprometa en proyectos de investigación, en trabajo, en tal, para superarse. Por ahí, todos los asesinos es como los niveles de cumplimiento de destino, ¿no? Tú vas por ahí y dices, tengo 6 asesinos. ¿Cómo entiendes? La pena es que nos llevamos como galones. Yo haría esa propuesta. Fijaros qué tontería. Podéis pensar que es una tontería, pero si yo tengo 6 asesinos, ¿eh? Tengo 6. Si yo me pusiera aquí, que eso es lo máximo. Entonces, yo vine de aquí con mi cosilla que Clara sabe que esos son 6 años. Me hace una presentación Clara que te mueve. Claro, es que creéis que estoy hablando de broma, pero no estoy hablando en absoluto de broma. Estoy hablando en serio. Los incentivos positivos tienen que existir. Y cuando alguien se siente orgulloso de algo y la gente lo reconoce y lo ve, tiende a imitar los valores positivos. Pero es que eso es de humano, no es de funcionario, es de humano, somos así. Cuando yo, por ejemplo, a mí me gustaría contar chistes. En Andalucía la gente cuenta muy bien chistes. Pero yo cuento un chiste y la gente no se ríe. Entonces, ¿qué pasa? Que la primera vez que me hicieron eso me desincentivaron. Y entonces ya no me atrevo a contar un chiste por miedo a que la gente no se ría. Y me mire y diga, ah. Entonces, es decir, los incentivos positivos funcionan y los incentivos negativos desincentivan. Entonces, cuando nosotros instalamos un incentivo como los asesinos, que se reflejan, es poquillo dinero, eso no es poco tanto, nada. Pero sí se refleja en una cosa, que tú das menos clase que los que no investigan. Tienen menos horas. ¿Por qué? Porque, digamos, te premian, y dices, este tío parece que investiga medio bien, pues ala, pues menos horas de docencia.
Y a los que no publican nada o no tienen ese senio, y dicen, pues ahora, pues tú das más clases. Eso va a desaparecer. Ya todo igual. Por lo visto, eso dicen. Yo estoy temblando. Porque hasta. Yo me había acostumbrado a 12 créditos. Y yo ahora, cuando tenga que dar 24, ya me voy a poner yo a escribir contra la ley de la universidad. Clara, perdón. ¿Alguna altra pregunta per allà? Serà l'última pregunta de la sala i després passem a les preguntes que han arribat a Zoom. Sí, hola, buenos días. Soy Álvaro Or, soy conductor de bomberos de la Generalitat y mi pregunta es cómo afronta la ley andaluza el problema de que tenemos aquí en la Generalitat con la provisión extraordinaria de plazas por comisión de servicio o encargos de funciones sin edie. Y se convierte en una libre designación encubierta. ¿Entonces? Efectivamente, ese es el problema que tenéis aquí en la Generalitat, no es de la Generalitat sola, es también de la Administración andaluza. La Administración andaluza, eso fundamentalmente se producía a través de lo que se denominaba adscripción provisional, que era lo más seguro. Si a ti te adscribían provisionalmente, tú ya decías, hasta que me jubile, ya estoy, ¿no? Porque tenían una dificultad para sacarlo a provisión de puestos de trabajo enorme, porque todos los concursos eran impugnados sistemáticamente. Y era, entonces, te escribían provisionalmente, yo estaba tranquilo toda la vida. Y para escribirte provisionalmente era con una libre designación. Todo eso en el proyecto de ley, si te lo miras, tiene límites, tiene fórmulas. Hace falta que las aplique, porque hoy actualmente hay límites para lo que usted me dice. Uno sabe que la comisión de servicios es por un año, prorrogable por otro, ya. Pero ¿qué sucede en la práctica? Que por desidia, pues en fin, pues todas las cosas que ya sabemos, se deja sin edie. Y entonces te das cuenta, efectivamente, esa patología que tú denuncias, en la cual, ¿cómo se podría hacer eso? Por ejemplo, estableciendo un cese automático. Una prórroga automática y un cese automático. Fíjate qué fácil. Que tomen nota los que están haciendo el proyecto de ley aquí en Cataluña. Tú, comisión de servicio, prórroga automática, no hay que ni siquiera. Si se quiere, sí. Salvo que no se quiera seguir, se motiva, ¿por qué no? O lo que sea, pumba. Pero ahora un cese automático en la comisión de servicios, transcurrido 2 años. Y ya está, y acabas con el problema. Lamentablemente, en empleo público hay que meter algunas medidas correctoras que ahí sí tienen que ser. Yo recuerdo con la responsabilidad. ¿Habéis visto con los procesos de estabilización? La interina, todo el problema con ese, que la ley 2021 crea responsabilidad. ¿Sabéis dónde estaba eso? En el informe de la comisión EBEP. Nosotros, cuando estuvimos estudiando el problema de la temporalidad, nos dimos cuenta que bueno, se firmaban contratos, se firmaban prórrogas, hacía de todo, y sugerimos en ese informe que se estableciera un sistema de responsabilidad parecido al que se ha hecho ahora. A veces hay que meterlo. ¿Por qué? Pues porque hay veces que las conductas exigen el palo. En otros casos, la zanahoria, pero una cosa es el palo. Termino. Muchas gracias. Pasem a les preguntes que teníem, que han arribat via Zoom. Gracias, sí, aparte de trasladarle la enhorabuena y el agradecimiento, hago un resumen de varias intervenciones que hemos recibido a través de Zoom. Por ejemplo, Joan Anton Font le pregunta si sería posible una centralización a nivel regional de las tareas de selección, evaluación, calificación, etcétera, para los empleados públicos regionales y locales en entidades especializadas tipo Escuela de Administración Pública de Cataluña o Instituto Andaluz de Administración Pública. Y una segunda pregunta, también va dirigida a usted, de Daniel Solé, un tema de movilidad personal entre administraciones públicas. En la propuesta de ley de Andalucía, ¿hay algún artículo de fomento de movilidad entre administraciones, en concreto entre administraciones autonómica y local, incluyendo los organismos autónomos y consorcios? Pedir disculpas al resto de intervenciones que ha habido, pero no nos da tiempo poder entrar más. Gracias. Bien, sí, a ambas cosas que me dice, sí. Vamos a ver, yo hace ya años, con Rafael Jiménez Asensio, hicimos en la Fundación Democracia y Gobierno Local, hicimos una cosa que se llamaba algo así como Informe sobre el Empleo Público Local, en la que nosotros proponíamos un papel mucho más activo, porque éramos conscientes de lo que pasa básicamente en el ámbito local, la falta de capacidad, y lo que proponíamos era de alguna forma como dos fases en los sistemas selectivos, ¿vale?
una fase que sería lo que los profesores universitarios decimos de acreditación, ¿vale? Y mire usted, yo me acredito para ser letrado en las administraciones públicas de Cataluña. Y una fase de selección, que sin embargo ya iba atribuida a cada entidad local. ¿Con eso evitas cosas? Sin duda. ¿Es la mejor de las opciones? Tal vez no. ¿Pero avanzamos respecto del sistema actual? Sí. ¿Por qué? En objetividad. Al final elegirán a quien quiera, pero al menos al que elijan está capacitado. Por lo menos le hemos exigido un grado de... Por tanto, ¿sería posible imaginar un sistema así? Yo creo que sí, con el actual marco estatutario que existe en Cataluña y que existe en Andalucía. Y creo que se daría un paso más adelante porque además eso facilitaría la movilidad entre administraciones públicas. Y además provocaría un tercer efecto positivo. Yo publico cada 15 días en un blog de un despacho de abogados que al que asesoro un comentario, que luego se publica en LinkedIn, en Twitter, tal. Esta semana lo he dedicado justo a eso. Lo he dedicado justo a los órganos de selección. Y evitaríamos la falta de integridad. Ojo, no, es verdad que es muy difícil de aprobar. Ahí cito una sentencia de Sevilla a propósito de los policías locales, con un montón de implicados, donde al final el tribunal dice, huelo que aquí ha habido chamusquina, pero no puedo probarlo. ¿Vale? Y otros casos donde sí se prueba. Pongo el ejemplo de un alcalde, una sentencia del Tribunal Supremo, donde lo condenan por prevaricación y tal. Pero por dos motivos, habría que ir por ahí, por lo menos habría que estudiarlo. Por integridad, como digo, ojo a lo que digo, que aquí todos los que compráis en el mercado sabéis los productos que hay. Y problemas de integridad que no son la recomendación, hay. Lo lamento decirlo, pero hay. Tenemos problemas de eso. Pero también tenemos problemas de fiabilidad de los procesos selectivos. ¿Seleccionamos a quién? ¿A quien se sabe la ley de procedimiento administrativo? Está bien. Pero sabemos cómo ese tío va a ser capaz de actuar. En la Comunidad Valenciana se está haciendo un ensayo, ahí se nota mucho la presencia de Javier Cuenca, al cual envío un abrazo desde aquí, que es un gran funcionario, y un tío estupendo. Se está haciendo un ensayo muy interesante en materia de selección de personal. Lo que no vale es hablar de fiabilidad técnica de los procesos, de validez predictiva, como excusa para reducir la exigencia en el empleo público. Pero todo ese tipo de cosas nos podría ayudar a mejorar. Entonces, si una entidad pública que tuviera capacidad, con un consorcio, por ejemplo, las diputaciones provinciales, con la Escuela de Administración Pública Catalana, que se convertiría en la cosa más importante de toda Cataluña, que seleccionaría todo el personal, que, bueno, acreditaría. Y luego no le quita a cada ayuntamiento su capacidad. Luego, ¿entre quién? Ellos han acreditado, dicen, oye, este tío sabe llevar un juicio. Pues ahora, usted coja según sus criterios, añade usted otros criterios. Bien. ¿Más cosas? Doncs, me parece que no, Federico, que estamos fuera de... Bueno, yo se lo sugiero al director, que si quiere me vuelva a invitar y echamos aquí otro ratico. Pues bien, muchas gracias. Doncs ara, sense solució de continuïtat, pujaran els membres de la taula rodona. Els vaig presentant ja. Tenim la secretària general de Funció Pública, la senyora Alicia Corral. Tenim el professor titular de Ciències Polítiques de la Universitat Pompeu Fabra, el professor Miquel Salvador. I tenim el senyor Manel Pulido, del Sindicat de Comissions Obreres de l'àrea de Funció Pública. Amb ells desenvoluparem un debat, van rebre unes instruccions concretes sobre com estructuràvem aquesta part de la jornada. Cadascun d'ells farà una breu intervenció d'uns 10 o 12 minuts i després donarem pas al debat entre ells i a les preguntes amb el públic. D'acord? Com que anem fora de temps, ens passem uns 15 minuts del programa, és possible que les intervencions últimes s'escurcin, ja us ho avanço. Doncs
Sense més, té la paraula la senyora Alicia Corral. Hola, molt bon dia. Moltes gràcies a tots els que esteu aquí assistint. És una satisfacció veure que la funció pública té un interès, perquè sabem que hi ha vosaltres que esteu personalment i totes les persones que esteu també online. Bé, nosaltres, jo, el professor m'ha fet absolutament spoiler, però m'agrada perquè llavors recollim molt el que nosaltres estem pensant en un primer disseny de la nostra normativa. Llavors, clar, el que és tot el tema de la diagnosi prèvia de la situació ja és que és la mateixa a totes les administracions. Nosaltres ho vam detectar perquè també tenim una dispersió normativa, tenim pendent el desenvolupament de l'EBEP, que és des del 2007, i tenim les nostres normes de funció pública amb el decret legislatiu del 197, o sigui que estem allà. Naturalment han passat moltes coses i s'han anat regulant de forma sectorial, i llavors ara al final estem a veure intentant, sobretot això, ordenant el marc regulatori. Què més? Que també, clar, la realitat social actual doncs, és que ens està atropellant. No és que ja nosaltres hem de ser innovadors, que també, sinó que és que ja anem tard. Què volem incorporar? Volem incorporar doncs, el talent, dit així, també les noves professions i abordar qüestions que són endèmiques i que ara es posen sobre la taula, com és el problema del relleu generacional que no hem estat capaços d'afrontar fins ara, i el que fem, que amb projectes que tenim ara en marxa, és posar com una mica de pedaços, però necessitem una llei que ens emmarqui. El problema de la temporalitat, que ha estat a partir de les solucions de la llei 2021, també ens ha caigut com un tsunami, com si no ens haguéssim donat compte, no?, de la temporalitat, i ja sigui de forma estructural a les organitzacions, a través de el que comentava el company, no?, a través de comissions de serveis, encàrrec de funcions, que també és un món temporal, com del propi accés, que durant temps s'ha dilatat en el temps i ara exigeix unes noves formes de fer, no? Llavors, a la nostra proposta de reforma, el que volem apuntar, simplement així com en termes generals, nosaltres sí que vam presentar una memòria preliminar, naturalment, i vam fer un procés participatiu, i hem pensat en les línies principals i tenim una proposta, però no està tan avançada, i a més volem incorporar tot el que és la transparència, la participació en el procés de deliberació d'aquesta llei. El govern ha decidit que la Secretaria d'Administració i Funció Pública també s'incorpori la Direcció General de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtica, que nosaltres creiem fermament que és un valor que s'ha d'apuntar i s'ha de consolidar a les administracions públiques, i a més utilitzarem també totes les tècniques, diguéssim, de participació, i aportarem la metodologia a través del director i del seu equip per poder portar aquesta llei en un procés autènticament participatiu que serà transparent i sobre el qual ja us explicaria amb més detall la idea com ho tenim per fer fins i tot un àmbit de governança dels diferents grups de treball que tradicionalment sempre s'utilitzen amb experts, amb organitzacions sindicals i amb altres stakeholders per poder treballar de forma consensuada la llei, però volem posar l'accent en aquesta manera de treballar. Llavors, per nosaltres hi ha moltes coses que el professor apuntava que sí que tenim pensades, el tema de la mobilitat interadministrativa, el repte de les administracions locals. Nosaltres a Catalunya també, al final, són 100.000 empleats públics de l'administració local, més 228.000 de l'administració de la Generalitat. Al final estem també amb aquestes xifres, no? I és important per nosaltres tenir una visió del que és l'administració de Catalunya. Som tots servidors públics, que donem un servei a les persones i els estem incidint amb la seva qualitat de vida i amb el seu benestar, i ho hem de fer bé. Intentem regular
tenim pensada una regulació sobre la manera de com accedir des de les administracions perquè sigui compatible. I hi ha molts temes, també no ens oblidarem del tema del directiu públic professional, que sé que és una demanda, que tots ho hem estudiat, que tenim literatura sobre el tema i que s'ha d'abordar i que s'ha d'apuntar i que així també ho tenim previst a la vista d'incorporar també totes les sensibilitats de tots els col·lectius i persones que vulguin formar part d'aquest procés participatiu. I els drets de negociació col·lectiva, que estan aquí el representant dels treballadors i alguns companys que també formen part de la mesa, doncs també vull posar de manifest que també hem d'abordar aquests drets d'una manera doncs, més actualitzada i sobretot donant rellevància també al tema de l'accés, que nosaltres sí que ho radiquem a l'Escola d'Administració. Amb tot el paquet que no ha de patir el director, perquè passaria tot el paquet de la selecció amb tots els seus crèdits per portar a terme aquesta competència. Llavors, el paper de l'escola també es dibuixa amb aquesta llei, tot i que després també hi ha una llei que desenvolupa més pormenoritzadament el seu funcionament, però l'escola sí que constitueix un eix que és un instrument naturalment per desenvolupar les polítiques públiques en matèria de funció pública, però que serà un eix important per les seves característiques de recerca, innovació, disseny de competències que considerem que han d'acompanyar i han de fornir el que és la selecció. Llavors, reconèixer l'excel·lència, a veure com ho fem, que tothom puguem estar d'acord, però sí que sembla que seria un aspecte que hem de treballar perquè és veritat que no hem de donar un bon servei i hem de saber mesurar-ho. Això ens enllaça efectivament amb el treball per objectius i la planificació estratègica que es vol abordar també des d'aquesta llei, que sembla que diguis hem de fer la llei per dir que s'ha de treballar de forma amb planificació estratègica, però són aquelles coses que més val dir-les i després ja ho desenvoluparem, però també hem pensat en això. I bé, altres temes, naturalment, la carrera professional horitzontal, perquè també és un element que ja també anem tard, no? De dir, ho hem d'abordar. I moltes altres coses, no? El treball per competències, l'estructuració dels cossos i la seva simplificació precisament per fer-ho homologable, partint d'una idea que hi ha en els inicis dels treballs, que és la simplificació dels grups auxiliar administratiu per les funcions són bastant idèntiques, no? D'aglutinar-ho amb un, de determinar una estructura d'un grup B per les persones provenients de les formacions professionals, que també és una realitat que volem impulsar, i tot amb la perspectiva de gènere, amb la igualtat i amb la mirada posada al desenvolupament feminista que el govern també ens marca, ens aporta i que nosaltres personalment també volem fer. I no sé si em puc allargar més, només apuntar això, sé que són unes línies molt generals, però ja anirem parlant. Moltes gràcies, senyora Corral. Té la paraula el doctor Salvador. Molt bé, moltes gràcies. Bon dia a tothom. En primer lloc, volia agrair la invitació per estar en aquesta taula i compartir, no, nosaltres un seguit de reflexions també i comentaris al voltant d'aquest tema que ens ocupa, que és aquesta visió de la funció pública i com pot canviar, no? En aquest sentit també felicitar a la revista Catalana de Dret Públic, també especialment el seu director, el Joan Lluís Pérez, també a la seva secretària, la Clara Velasco, també per la iniciativa de fer aquest monogràfic, compta justament amb la que quan ens van proposar de participar en aquesta taula, se'ns van fer dues intervenir al voltant de dos temes, dos eixos, un primer més en clau de situació actual, un altre més en clau de futur. En clau de situació actual, crec que la revista recull alguns dels temes clau. De fet, amb l'introductori d'aquesta secció monogràfica de la revista, la mateixa professora Velasco
ens parla de diferents temes que després es desenvolupen amb els articles que també comentava el director de la revista, no? Com temes vinculats a l'accés a la funció pública, es parla també de capacitació digital, es parla d'estabilitzar el contingent, no?, d'empleats i empleades públics, també es parla de dificultats per atraure talent, especialment a l'àmbit local, amb ajuntaments, diguem, de petites dimensions, no?, o llocs amb poca població, i també s'esmenta el personal directiu. No? En tot cas, era per encoratjar la lectura de la revista, que crec que és un bon referent, diguem, per començar a pensar al voltant d'això. No? En tall de complement només d'aquestes idees, d'aquests temes, m'agradaria, parlant de situació actual, destacar tres idees. Tres idees, i com que, bueno, bé, com de l'acadèmia, també se li suposa que també ha de fer un metge de teoria, bueno, deixant un concepte i no, per no cansar-los, diguem. Una primera idea és destacar, potser són idees molt òbvies, però m'agradaria enfatitzar-les, és destacar el potencial humà de les persones que estan al servei de les nostres administracions. Potser és alguna altra cosa que potser es dona per fet, o potser no, en tot cas jo volia explicitar-ho, volia explicitar l'alta capacitat i la implicació de moltes d'aquestes persones, perquè si no tinguéssim això, no se'ns explicaria com hem pogut superar, per exemple, la pandèmia, o no s'explicaria, per exemple, com anem navegant en entorns de força i inestabilitat política, no?, que han caracteritzat el nostre país, diguem, no? Si ho hem pogut fer, segurament és perquè hi ha moltes persones al sector públic que han ficat, segurament més del que els tocava, no?, i han pogut, diguem, remar a favor de sortir-nos d'aquests reptes que es plantejaven de forma abrupta, no? Sovint, però, aquest esforç, aquesta vàlua, no ha vingut acompanyada o prou acompanyada o prou recolzada per les dinàmiques organitzatives. Moltes vegades el funcionament de les nostres administracions i especialment el de l'àmbit de la funció pública ha vingut a complicar o ha vingut a sobrecarregar una part d'aquesta feina, segurament per unes regles del joc que en part ens venen imposades, no?, per altres nivells d'administració, en part perquè són pròpies i potser no hem fet l'esforç o prou esforç per simplificar-les i millorar-les, no? I aquí fem servir una expressió que a mi em fa molta gràcia als de l'àmbit de gestió de recursos humans, que és fer trampes al solitari, no? Moltes vegades per sortir-nos-en, no?, diguem, per sortir-nos-en d'algunes, no?, traves d'aquelles que no acabem d'entendre, hem de fer subterfugis i hi ha un palabrejo d'aquells, no?, que en anglès hi ha unes teories que en diuen el desacoplament, d'enfocaments neoinstitucionalistes parlen del decoupling o desacoplament, no? Llavors a nivell formal la cosa va per un cantó i a nivell real les coses van per un altre, diguem, no? I és una manera de sobreviure, entre aconseguir aquesta legitimitat formal que ve d'un cantó i de l'altre, bueno, sortir-nos-en, diguem, perquè la funcionalitat no es complia. No? Aquesta és una primera idea que m'agradaria destacar. La segona és, bueno, plantejar-nos un element que el professor Castelló Blanco abans plantejava, i volia felicitar-lo també especialment per la intervenció, que ha sigut molt suggerent, i és on ubiquem l'àmbit de recursos humans, l'àmbit de personal, on està ubicat, diguem, no? I em refereixo a que un, quan, diguem, pel meu àmbit de recerca, per la meva trajectòria professional, he pogut estar en contacte amb diferents administracions públiques, no? I una sensació que s'emporta un quan parla amb diferents responsables d'aquest àmbit, no?, de diferents nivells d'administració, tant a Catalunya com fora de Catalunya també, a nivell espanyol, dones compte que hi ha com unes regles del joc pròpies, que és un món que va a banda, a vegades, de l'organització, no? Llavors l'organització té un pla estratègic, té objectius, té més o menys definits d'alguna manera i tal, i després hi ha un altre àmbit, que és una capella, bueno, és un altre espai, diguem, capella potser no és el més indicat, però en tot cas, és un altre espai, diguem, on es gestionen recursos humans, no? I allà és on es parlen dels temes que estem parlant avui, diguem, no? Però a vegades es troba a faltar la connexió, la imbricació d'aquest àmbit amb l'organització, diguem, és a dir, sí, personal, però per fer què, diguem, no? Personal, per què el volem, aquest personal, o què li demanarem a aquestes persones que formen part d'aquesta organització, no? I crec que seria bo potser plantejar-nos trencar aquest aïllament, no?, fomentar vasos comunicants entre aquests dos àmbits. No? Aquesta és la segona idea que els volia compartir. No? I la tercera, ve a enfatitzar una idea que ja ha anat apareixent, tant a la intervenció del professor Blanco com també de la secretària Alicia Corral, que és la idea de planificació. No, no vinc a descobrir res, però sí que m'agradaria, amb aquesta idea de situació, ficar l'èmfasi en la conveniència de comptar amb una estratègia, no?, que es tradueixi en objectius i que això es pugui traduir a nivell d'equips, per exemple. Potser a vegades costa molt a nivell individual, però sí a nivell d'equips es podria fer, de tot allò que volem fer. I això també tingués un reflex d'aquesta idea, d'aquesta cultura de planificar en l'àmbit de recursos humans, no? Perquè no es tornin a enganxar aquells imprevistos, perquè segurament, ho parlava també el secretari, tenim un tema d'envelliment, tenim un tema
de temporalitat. Els dos els veiem a venir, teníem dades per fer això, teníem evidències per poder anticipar-los, però malauradament potser no han reaccionat com caldria, no? Però hem reaccionat, hem reaccionat, i aquí de nou volia ficar en valor el potencial de les persones que es dediquen justament a aquest àmbit, aquest àmbit de recursos humans, perquè passa una cosa molt curiosa, quan jo faig classes a la universitat i parlo amb els alumnes, diguem-nos, no, els explico el funcionament real de les administracions públiques, a banda del que fica la teoria, no? I passen qüestions molt, molt, molt paradoxals, que a vegades queden parats, diuen, mira, és que ha hagut un procés d'estabilització, no? Que ha anat molt ràpid, no s'ha fet tan bé com es podria, potser en alguns casos, s'ha fet com s'ha pogut, diguem, no? A vegades amb gent molt implicada a les unitats de personal, i a més en conec unes quantes, tant a la gent de Catalunya com a diferents administracions locals, que han fet mans i mànigues, per tirar endavant això i poder sortir-nos amb les regles del joc que venien fixades. I resulta que la gent que ha guanyat aquesta estabilització, doncs molts no estan contents. Perquè han patit molt, perquè han tardat molt, perquè les coses s'havien de fer d'una altra manera, no? Clar, alguns alumnes que no entenen això, perquè diuen, caram, però han aconseguit estabilitzar-se, no? Han aconseguit això, bueno, però segurament s'hauria pogut fer d'una altra manera, no? I això és el que volia destacar, justament, aquesta idea de planificar i d'intentar pensar en la mesura del possible amb certa antelació, i quan dic planificar, evidentment, s'ha d'anar acompanyat del seguiment, perquè no vaig més planificar, s'ha de planificar i també fa el fer seguiment, i seguiment i avaluació, avaluació del sistema i també avaluació de les persones, aquest potser és un tema que després el recuperaria. Al voltant d'això, hi ha un concepte, i aquest és el que el volia compartir-los, que és el concepte amb el que estem treballant ara en la línia de recerca, allà a l'equip, que és el concepte de governança robusta, que bàsicament ve a fer referència a com podem millorar les capacitats organitzatives del sector públic per afrontar un entorn en el qual la crisi no és quelcom conjuntural, sinó és estructural. Perquè quan no tenim una crisi, tindrem una altra. Això no sé si és gaire optimista, però en tot cas, parteix de la constatació de que cada cop més els entorns són incerts i cada cop més haurem d'afrontar, i estaria bé preparar l'organització per no haver de crear tot, diguem, no? de zero cada vegada, diguem, no? No haver de córrer, no? I de que els fets ens superin, diguem, cada cop, no? Això és en relació a la primera part. La segona part, ja tenia molt breu, també. La segona part que ens va proposar des de la taula era respondre una pregunta que era quins són els elements clau que hauria de tenir una reforma de la funció pública catalana atesos els contextos social, econòmic, mediambiental i tecnològics actuals i les seves evolucions previsibles. Això és la pregunta. Cara futur, no? per assumir. No sé. Doncs, atès que al context actual hi ha diversos elements que es consideren clau en una reforma de la funció pública de Catalunya, destacaria 5. El primer és la flexibilitat i l'agilitat, no? La funció pública ha de ser més flexible i àgil per adaptar-se als canvis en el context social, econòmic, mediambiental i tecnològic. Això implica una major capacitat d'innovació, de coordinació interdepartamental i de col·laboració amb altres agents socials i econòmics. Primer, flexibilitat i agilitat. El segon, formació i especialització. I aquí els volia llegir que els funcionaris han de disposar de la formació adequada per afrontar els reptes del segle XXI que passen per l'adquisició de competències digitals i la capacitat de treballar en equips multidisciplinars. Així mateix és important que la funció pública compti amb professionals especialitzats en les diferents àrees de treball. El tercer punt que volia destacar en aquesta línia és la transparència i la participació. La funció pública ha de ser transparent en la seva actuació i hauria de garantir també la participació ciutadana en la gestió pública. El quart punt era la sostenibilitat. Vaig molt ràpid, potser. Bueno. Aquí parlaria de la funció pública ha de ser sostenible des del punt de vista mediambiental i social. Això implica la promoció de polítiques que contribueixen a la mitigació del canvi climàtic i la preservació dels recursos naturals, així com a la garantia d'una gestió pública inclusiva i respectuosa amb la diversitat. I cinquè punt, hi ha la modernització tecnològica, i aquí la funció pública ha de modernitzar-se tecnològicament per millorar la seva eficiència i eficàcia, i això implica la implantació de noves tecnologies per a la gestió de dades i la interconnexió entre les diferents administracions públiques, la promoció del teletreball i la digitalització de tràmits i procediments. En resum, una reforma de la funció pública a Catalunya ha de tenir en compte els canvis en el context social, econòmic, mediambiental i tecnològic per adaptar-se
a les noves necessitats i desafiaments. Aquests cinc punts que els he comentat, flexibilitat i agilitat, formació i especialització, transparència i participació, sostenibilitat, mediambiental i social, i modernització tecnològica, no sé si els agraden, no sé si els convencen, no sé si me'ls compren, bé, no vinc a vendre aquí, tampoc. Bé, només els volia dir que jo encara afegiria un sisè, i és que això que els acabo de llegir, fa una estona que porto llegint, abans no acostumava a fer-ho, però això que porto llegint no ho he escrit jo. Això ho ha escrit una aplicació d'intel·ligència artificial, que li vaig fer aquesta pregunta que ens vam formular aquí, la vaig ficar a l'aplicatiu, em va respondre això, vaig refrescar-la dues vegades, perquè dic allò, perquè té l'opció d'anar refinant la resposta, no? I em va treure el que els he llegit, que sembla prou raonable, no? Sembla raonable. Per cert, ho vaig fer en català i em va respondre en català, Sí. Vull dir que és... el sisè element que volia afegir, a part d'aquests que els he llegit, és que potser tenim davant nostre un repte important, i és que hi ha aplicacions d'intel·ligència artificial que ens faran coses com aquestes. I aquí potser seria bo, parlant de l'ocupació pública, parlant del que fem les persones que treballem al sector públic, què és el que fem i què és el que ens demana i on està el nostre valor afegit. Això que estic dient, que hi ha una part dels continguts que fem que poden ser elaborats per una màquina, que per cert és una aplicació que va començar a finals de l'any passat, estem al febrer, i segueix aprenent, hi ha més o menys, calculo que hi ha al voltant de 200 milions d'habitants del nostre planeta que estan utilitzant aquestes aplicacions, i que van aprenent, i segurament això que estem parlant avui, algun lloc hi ha un repositori, i això, aquest sistema anirà, que es dirà aquest repositori, i això que parlem avui ho incorporarà, diguem, i anirà aprenent i anirà refinant-se. Bueno, estaria bé potser, no?, de plantejar-nos com això impacta també amb la configuració tant dels continguts de l'ocupació pública com amb les regles del joc que han de regir com treballem, en aquest sentit, no? Perquè quan abans els parlava de planificar, i podíem planificar objectius, no?, segurament una part d'aquests objectius, si comptem amb aquest tipus d'eines, poden canviar, no? De fet, a la universitat tenim alguns equips que estem bastant preocupats amb això, Bueno, preocupats o animats, diguem, amb això, Animats, diguem, a crear diguem, noves competències, no?, que potser no equivalen, no?, a les de reproduir coneixements de forma iterativa, sinó que equivalen a pensar i utilitzar aquests recursos com una font d'informació complementària que l'estem utilitzant, i que segurament això té un impacte també en estructures orgàniques, en definició de llocs de treball. I segurament també això pot tenir un impacte en la selecció, perquè què hem de demanar als empleades i empleats del futur, no?, els que estan entrant ara i que estaran aquí. Si això part d'uns mesos que funciona, d'aquí uns anys no sabem com estarà. Llavors, les persones que seleccionem ara i que estaran amb nosaltres, amb aquest sistema d'estabilitat, durant 20 anys, 30 anys, no?, com estarà això d'aquí? No? Quines competències els hem de demanar que comencin a adaptar-se i preparar-se? No? Evidentment, això també té impactes en formació i aprenentatge. Sens dubte, diguem, això d'aquí ens hauria d'obligar, començo a utilitzar eufemismes, ens hauria d'obligar a repensar el que fem, com ho fem i què ens cal per fer això, diguem, i aprofitar aquest recurs, diguem, no? I també ens ha d'impactar també, sens dubte, caigui amb l'avaluació, diguem, no?, amb l'avaluació de les nostres aportacions, diguem, no?, el valor afegit que podem aportar, no? I en aquest sentit crec que, de nou, em remeto a la planificació, no?, intentar anticipar-nos, perquè ho estem veient, això, està passant ara, diguem, està passant ara. Bueno, a vegades l'envelliment també l'estava passant, la temporalitat també estava passant, bueno, això també està passant, no?, i estaria potser, quan repensem les regles del joc, també incorporar els potencials impactes d'això que pot segurament transformar de forma significativa el que fem. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Una nota de tranquil·litat als juristes de la sala, el ChatGPT aquest famós, quan busqueu coses de procediment administratiu encara cita la 3092. Té la paraula el senyor Manel Pulido, també 10 o 15 minuts. Gràcies. Sí, doncs jo agrair a la revista catalana el fet d'haver obert també a la representació sindical, la representació dels treballadors i treballadores, a més de l'àmbit acadèmic i de l'àmbit polític en aquestes jornades. S'han demanat això, una intervenció d'uns 12 minuts sobre les febleses que detectem. Jo també he intentat venir mudat, director de l'escola, que no tinc americana, em sap greu, però de veritat que la intenció era aquesta, era venir mudat.
Serà molt complicat de fer aquesta intervenció en 12 minuts, és molt, molt, molt complicada. Nosaltres no hem utilitzat la intel·ligència artificial, sinó que hem utilitzat la intel·ligència col·lectiva d'una organització sindical amb el seu sector local, amb el sector de la Generalitat, amb la nostra representació a la universitat, a l'educació, a la sanitat, i així hem elaborat aquest posicionament. Un posicionament que el profesor Castillo me ha dicho antes que iba a dar contra los sindicatos, ha dado poco. Yo sí que ha habido una frase, ¿no?, la de la cantidad de sinvergüenzas que hay en el empleo público, que me he quedado, digo, sí, alguno hay. Creo que el porcentaje es mucho mayor en los consejos de gobierno y en los y en el personal de confianza por las sentencias judiciales que tenemos, ¿eh? esperava un poquito más. Però ja veurem que la intervenció va en una línia semblant a la que hem estat escoltant, però donant el punt de vista de la nostra organització. I sobretot perquè quan parlem, primer se'ns diu les febleses del sistema actual, primer hem de saber quin és l'objectiu que ha de tenir la funció pública. Si no sabem quin és l'objectiu, no podem detectar les febleses, o si mirem diferents objectius, trobarem diferents febleses. Per Comissions Obreres l'objectiu és molt clar. De la funció pública. Ha de garantir els drets de ciutadania al marge de qualsevol poder polític. I aquest és l'objectiu clau que hem de tenir. I aleshores, amb aquest objectiu, que és el nostre objectiu, un objectiu de part, nosaltres considerem que hi ha tres febleses a nivell general. Una és la manca de planificació, de control i de transparència, tant en la gestió de recursos públics com en la gestió del personal. Les tendències mercantilitzadores que hem tingut durant les darreres dècades que han portat a l'externalització de serveis i a l'utilització massiva de la temporalitat. I una tercera feblesa molt, molt, molt important, que és la manca de finançament per garantir aquests drets de ciutadania. I aquesta manca de finançament no la diem nosaltres, ens hem anat amb un informe del Banc d'Espanya d'aquest any 2022 en la que compara la despesa pública d'Espanya amb la de la Unió Europea dels 15 abans de l'ampliació del 2004. I estem parlant d'una diferència del 42% del PIB a Espanya al 46% del PIB en serveis públics i en inversió pública en aquesta Unió Europea 15. Uns baixos ingressos, o sigui, una despesa que ve en part dels baixos ingressos. Tenim un diferencial de pràcticament 7 punts respecte al PIB en ingressos a Espanya respecte a la Unió Europea 15. Però a més aquí s'afegeix un pes elevat en les prestacions socials i el pagament dels interessos del deute públic. A això se li afegeix una inferior inversió en educació i en inversió pública, comporta anar amb un component de la despesa pública que porta a inferiors creixements econòmics i a la poca capacitat de reduir les desigualtats de les que abans parlava el director de l'escola. Aquestes serien les tres grans febleses que trobem nosaltres que s'acaben transformant en febleses i en efectes concrets. Tenim poc personal per poder prestar els serveis en condicions dignes. Parlem de les altes ràtios en educació, de la manca de temps per atendre les persones a la sanitat, les llistes d'espera que tenim per moltíssimes prestacions socials, serveis que no es presten, com per exemple la salut mental, beques, etc. Serveis externalitzats. Tenim el personal per a la inclusió educativa, a l'educació infantil 0-3, a la neteja d'edificis, al personal de cuina. Un elevadíssim percentatge de personal temporal que ho estem solucionant gràcies a un acord de juliol del 2021 per posar fre a aquesta temporalitat que s'ha transformat després en la llei 20/21 i que aquí a Catalunya estem fent aquesta reducció, no només a la Generalitat amb acords sindical de les tres forces presents a la mesa general, sinó també al món local, fins i tot en aquells llocs on no hi ha representació sindical perquè són municipis petits, i ho estem fent sense tots aquells ERTEs massius i les milers de persones que quedarien al carrer, i així ho continuarem fent. Tenim també clientelisme en la selecció de personal i en la promoció professional. Abans s'ha comentat també, no?, de aquestes comissions de serveis eternes. Professions poc atractives, tant a nivell salarial com de desenvolupament professional. I una negociació col·lectiva que fins ara s'ha fet com un simple tràmit legal. Aleshores, nosaltres, els elements claus que situem per poder fer aquesta reforma de la funció pública, ja ho vam plantejar amb la necessitat d'una llei de funció pública, que a Catalunya no hem tingut mai llei de funció
llei de funció pública, i el govern ha decidit no fer una llei de funció pública, sinó fer diverses lleis, entre les quals la llei de l'escola d'administració pública i aquesta llei d'ocupació pública que venim a parlar avui. De la primera, de la llei de l'escola d'administració pública, el nostre sindicat ha fet les seves aportacions en el Consell Rector de l'escola i estem prou satisfets del document que finalment s'envia al govern. I d'aquesta segona, que nosaltres considerem la nostra reforma laboral, nosaltres situem 5 eixos bàsics per intentar també donar, complir amb el temps que se'ns ha donat. Un primer del que parlarem serà de la participació, tant la sindical com la ciutadana. Una altra necessitat d'un marc comú per a totes les administracions públiques, la planificació de recursos humans, la carrera professional i l'avaluació de l'acompliment per objectius. Nosaltres considerem que si hem de prestar uns serveis públics a la ciutadania, no podem pensar en una administració que no funcioni de forma democràtica o bé que no assumeixi totes les potencialitats de la participació en l'elaboració d'aquestes polítiques. Començant per l'elaboració d'aquesta llei, en la que, secretària, encara no ens hem posat d'acord de com hem de fer l'elaboració de la llei i el procés de debat. Volem la creació de consells de participació ciutadana de forma semblant al que tenim amb el Consell Escolar de Catalunya o bé el Consell de Salut, per tal que la ciutadania pugui donar la seva opinió en el funcionament dels serveis que després ha de rebre. I les treballadores han de poder participar a través de la seva representació sindical en el funcionament de l'administració, fent això que la negociació col·lectiva no sigui un simple tràmit i que, per tant, les administracions renunciïn a l'exclusivitat d'alguns aspectes no troncals de la seva organització empresarial. Estem parlant, per exemple, dels criteris per a les comissions de servei, la distribució de fons addicionals, els criteris per a la concessió i denegació de llicències i permisos, la resolució de conflictes. I, per tant, necessitarem aquests marcs clars per a la negociació col·lectiva. Haurem de crear la Mesa General de les Administracions Públiques de Catalunya, en la que haurem de definir les funcions i les competències i la totalitat de col·lectius que hi siguin representats. Definir també com ha de funcionar la Mesa General de Negociació de la Generalitat atenent a la totalitat de col·lectius que representen. No podem oblidar-nos del sector públic empresarial, que haurem de decidir en algun punt si li dotem d'un marc de negociació comú, lògicament respectant la seva capacitat i la seva autonomia negocial. I aquí també haurem de decidir quin paper ha de jugar el Consell Català de la Funció Pública si és necessari que continuï existint. I tot això, aquesta negociació col·lectiva de què parlem, no es pot fer sense recursos. El que no pot ser és que l'afiliació de les organitzacions sindicals paguin amb la seva quota mensual els recursos per poder fer tota aquesta negociació col·lectiva. L'administració ha d'assumir, i aquesta llei ha d'assumir, el paper de les organitzacions sindicals i garantir aquests recursos per poder exercir les nostres funcions. Parlem ara del marc comú de les administracions públiques, que lògicament, com hem dit abans, hem de definir el model de serveis públics que volem per a la ciutadania, definir aleshores el model d'administració i establir aquest marc comú que és una demanda històrica nostra. Serà un objectiu complicat, casar aquesta administració única amb la legislació bàsica estatal i l'haurem d'abordar. L'hem d'abordar amb valentia i sense renunciar a plantejar les modificacions pertinents d'aquestes normatives bàsiques, si s'escau. Una llei única per a les administracions catalanes, en la que acceptem les diferències, acceptem que hi ha col·lectius absolutament específics, però aquestes, les normatives d'aquests col·lectius específics en cap cas poden anar en contra de la llei que hem d'elaborar. Una llei que permeti aquesta mobilitat efectiva del personal entre les diferents administracions públiques catalanes, entre totes les administracions i en totes les direccions, vigilant lògicament que no hi hagin unes administracions que siguin exportadores netes de personal. Pel que fa a la planificació de recursos humans, és absolutament necessària la planificació estratègica per a la millora de la gestió del personal i del funcionament dels serveis públics. Per tant, haurem de començar amb un redimensionament de les plantilles per tal de poder prestar els serveis per als quals estem en aquesta feina. I hem de preveure també la substitució massiva de personal per jubilació que tindrem en la propera dècada a les administracions catalanes.
Aleshores, aquí serà bàsic una transferència del coneixement. No podem fer que el coneixement personal no alimenti el coneixement de les administracions, tant en la jubilació com en les mobilitats. Haurem de modernitzar els processos de selecció. Aquí tornem, hem de seleccionar les millors persones per fer la feina que se'ls està encomanant, no a les persones que siguin capaces de superar unes proves absolutament memorístiques. Uns processos que han de ser continuats, que hem d'entrar aquí amb les responsabilitats dels gestors en casos d'abús de la temporalitat. I quan tinguem necessitats sobrevingudes, que en tindrem, però que han de ser l'excepció, doncs haurem d'anar també a la promoció interna i a la provisió de llocs de treball o bé de formació, respectant sempre en tot això els criteris bàsics d'igualtat, mèrit i capacitat. I en això continuarem defensant aquests criteris, encara que alguns estiguin de decimonònics. I quan això no sigui suficient, haurem d'anar a aquesta selecció de personal temporal també basat en els mateixos criteris. Pel que fa a la carrera professional, hem de fer atractiva la funció pública. I una de les formes de fer-la és també valorar, donar valor social a les funcions que fem, que és el prestigi de poder treballar als serveis públics, el prestigi de poder estar treballant per a la ciutadania. Això seria d'afegir unes bones condicions laborals i, sobretot, la perspectiva de poder desenvolupar les pròpies potencialitats, amb una carrera professional basada en l'avaluació continuada, en la formació i en l'acompanyament professional, en la previsió de necessitats futures de les administracions, perquè tota aquesta carrera acaba repercutint molt favorablement en els serveis que es donen a la ciutadania. Una carrera professional que, per exemple, en el món local ens la veien absolutament coartada mitjançant sentències pel fet de no existir aquesta llei. I per això hem de treballar per a que existeixi aquesta llei. Haurem d'aplicar també definitivament l'article 76 de l'EBEP, en un procés que haurem de fer de forma paral·lela a la redacció d'aquesta llei, perquè tenim també un acord marc per a les administracions del segle XXI, signat a l'octubre per Comissions Obreres i la UGT, que marca que hem de desenvolupar ja definitivament l'article 76 de l'EBEP. I finalment, acabo amb l'avaluació de l'acompliment dels objectius. És una obligació normativa el fer aquest sistema d'avaluació, que haurem de definir els objectius a assolir i mesurar el grau real de compliment d'aquests objectius. I serà una qüestió complicada pel moviment sindical. Sí, és complicat. Aquesta qüestió pot donar veu a les veus més conservadores i corporatives dins del moviment sindical. I aquest és un risc molt important. És cert. I estem disposats a assumir aquests riscos. Però per això, des del primer moment, s'ha de situar no només la negociació, sinó la necessitat d'arribar a un acord com un objectiu bàsic i prioritari en aquestes qüestions. Lo de pisar los callos. Habrá que pisar callos de todo el mundo. Y algunos callos habrá que protegerlos muy bien. I volem tirar endavant perquè considerem que el treball per objectius millora la qualitat i pot millorar la qualitat dels serveis que prestem a la ciutadania. Però, a més, és un treball que millorarà les condicions laborals. I ha de millorar aquestes condicions laborals de forma consolidada, amb uns objectius, per suposat, mesurables, definits, a curt, mitjà i llarg termini, en el que participem i tant les organitzacions sindicals en la definició d'aquests objectius i en el control del seu acompliment. I aquestes, com que he intentat anar ràpid, m'he anat saltant algunes cosetes, si hi ha alguna cosa, doncs ara en el debat doncs podrem entrar una miqueta més. D'acord, moltíssimes gràcies. Bé, doncs, si vol la senyora Cora contestar amb la mateixa alguna de les qüestions plantejades, sí. O el doctor Salvador, tenim la paraula. Sí, un poc, després seguim. Jo crec que estem d'acord, no?
amb tot, ja està. Llavors, ens hem de posar a treballar. Ens hem de posar a treballar, a aprofundir, des del punt de vista aquest que dèiem, no? De nosaltres que volem incorporar les eines de participació per donar la veu més àmplia a tothom, doncs a partir d'aquí ho fem. Quins temes realment no podem enganyar-nos, i a part de la broma, és un repte i això és un projecte de legislatura que nosaltres, amb la idea de transformar, volem fer de veritat. O sigui, sabem les dificultats també parlamentàries per aprovar un text legal, però el que sí que volem és arribar a un text que sigui factible, que es pugui realment fer i que quan arribi al Parlament sigui un èxit i es pugui tramitar. Per tant, ens hem de posar d'acord amb l'acadèmia, amb els agents socials, amb totes les veus presents al Consell Català de la Funció Pública, a la Mesa General, amb els sindicats i, com deia, a altres organitzacions. Llavors, és un repte i no podem obviar que hi ha sensibilitats diferents i que serà molt complicat de conciliar. I nosaltres el que passa és que posarem en valor, això sí, com a simplificar molt, el tema que això ha apuntat Comissions i jo crec que molt encertadament, el tema del valor públic, que és el que els servidors públics no podem perdre de vista. O sigui, per què nosaltres som servidors públics? Perquè algun dia vam pensar, no? I tenim aquesta vocació de servir i de continuar fent coses pel nostre país i per la nostra ciutadania. Això és veritat que s'ha de captar des de la universitat, des de tots els foros educatius, de posar en valor aquesta professió. Vull dir, no volem que sigui una professió refugi, de dir, és que clar, hi ha unes condicions laborals, etc. Vull dir, clar, no sé, no dic res que no, raro, no? Perquè és que és tal qual. Vull dir, i dit això, a veure, jo crec que no es dona clientelisme amb les pràctiques dels recursos humans, això estic convençuda que no, el que sí que és molt millorable és la gestió, això estem també, vull dir, és millorable la gestió, s'han d'articular sistemes de transparència que ja n'hi han, però que es poden intensificar i a més nosaltres treballem per la incorporació de mecanismes de control, ja sigui en l'àmbit sindical com en publicitant i fent transparent els sistemes de provisió i els sistemes d'accés de tots els temes de selecció, amb també la perspectiva dels nous drets que tenim, que és el dret a la protecció de dades, que també són drets frontissa, i les noves maneres de treballar també en l'àmbit de la mediació per la resolució de conflictes, que això també ho apuntava el professor i abans no ho he dit, també com incorporar-ho en el nostre procés. Llavors, és una reforma molt ambiciosa, és veritat, que s'ha de posar sobre la taula i que treballarem durant aquest any, això no ho he dit abans, però també aprofito per dir-ho ara, que volem arribar a final d'any amb un text consensuat al màxim. I llavors, bueno, treballarem, no us deixarem tranquils, i treballarem i farem molts grups per poder-ho desenvolupar. Molt interessant també l'aportació del doctor respecte al tema de la intel·ligència artificial, perquè jurídicament potser no, però en altres temes de l'àmbit, per exemple, de mercats, economia i tal, fan uns informes que, bueno, això els economistes haureu de posar la gràfica i ja està. Vull dir, i això s'està utilitzant ja avui en dia, no és ciència-ficció. Llavors, bueno, la robotització dels processos també és una cosa que l'administració fa. Vull dir, i ho dic així, robotització, però són els processos, per exemple, de la intervenció general i al revés, i el que generen és una traçabilitat superior i generen una garantia, i s'han de treballar en aquest sentit per el govern de les dades i els algoritmes públics, perquè sigui el màxim de transparència. Nosaltres no volem fer res que no sigui explicable, vull dir, i segur que els nostres treballadors tampoc, segur. Llavors, el que hem de posar sobre la taula és els mecanismes perquè tothom ho vegi i compartir el procés de decisió. En aquest sentit, dels processos de co-lideratge i co-decisió, que és el que volem posar de manifest en el nostre treball, que és aquesta llei.
i sense oblidar també les, tot l'àmbit de l'administració local, que també ja sabem que hi ha la seva normativa específica, que nosaltres apostem per aquesta homogeneïtzació, diguéssim, de cossos i escales al màxim del possible per fer factible la mobilitat interadministrativa, que també considerem que és una gran demanda i que millorarà sobretot en els llocs més petits, i tenir mecanismes per homogeneïtzar els sistemes d'accés i les condicions de treball permetrà que la gent camini sense por, diguéssim, per diferents, i transiti per diferents administracions, i també serà més enriquidor, sempre és més enriquidor viatjar, diguéssim, per diferents administracions, conèixer les cultures organitzatives i aportar la teva pròpia, que no està més en un àmbit. Les universitats també, amb les seves especificitats, insisteixo que sí que es volen incorporar, també no ens les podem oblidar, però respectant l'àmbit d'autonomia universitària, naturalment, però participar i donar eines, sobretot perquè hi hagi un compendi que sigui realment transformador, ens empenyi aquesta transformació que volem fer, i que ja és que és imprescindible, vull dir, no és una cosa programàtica, és imprescindible abordar-ho. No sé, Miquel, sí, si vols. Sí, per complementar, estem tots d'acord, això no genera gaire polèmica, un problema, diguem, però llavors no sé si baixarà l'audiència. En tot cas, el que volia destacar és que estem d'acord amb aquestes idees generals. Per exemple, em permetré la planificació, i parlàvem de planificació del que volem fer, de com això es tradueix en objectius que es poden assignar segurament a unitats, no? I després a persones, no? I a partir d'aquí retre comptes, diguem, no? Això estem d'acord. En un context, com també deia la secretària, de transformació important amb digitalització, la intel·ligència artificial, he volgut enfatitzar-la perquè, pel meu entendre, serà una transformació que va més enllà. I aquí em remeto a una cosa que ens comentaves també, Manel, és el tema del dimensionament, no? Quan parlaves de dimensionament, no? Clar, amb aquest entorn que estem dibuixant, és possible que hi hagi excedents importants de personal. És possible que potser calgui remoure o canviar de llocs persones, diguem, de forma considerable. Segurament és possible i probable que amb l'impacte de la digitalització, que és una altra cosa, no és intel·ligència artificial, però digitalització, es produeixin, no? Diguem, funcions que potser s'han de renovar o s'han de canviar de forma significativa. I després, quan implantem intel·ligència artificial, bueno, implantem, ho tenim aquí, allò... M'ha fet gràcia, Clara, com deia, que encara no recollia amb data administratiu les referències. Aquesta aplicació sembla que estava actualitzada el 2021, però està pensant aquesta aplicació, està aprenent, mentre estem parlant està aprenent aquesta aplicació, vull dir que no s'amoïneu que ja vindrà, diguem. En tot cas, quan això s'implengui també farà que altres llocs de treball potser, bueno, perdin el seu sentit, diguem, no? o en tot cas es vinguin a redimensionar la seva feina, no? I aquí potser caldrà un acord important entre totes les parts per veure com es fa això de forma àgil, no? Perquè si ens hem d'embrancar en processos molt complicats per poder adaptar l'organització a aquests canvis, i aquí em torno a remetre aquest concepte que és el que he vingut a explicar avui, vinc a explicar un concepte jo, que era el de governança robusta, torno a ficar la governança robusta, no? Que és aquesta idea de com preparem les organitzacions per entorns de crisi, per entorns on les turbulències són estructurals, I en aquests entorns de turbulències estructurals hem de tenir força cintura, hem de tenir marges d'adaptació importants perquè els fets no es passin pel davant, perquè hem patit a la pandèmia, ens en vam sortir, bueno, amb el cos personal a molts nivells, evidentment, però perquè moltes persones van ficar més del que havien de fer moltes vegades, i podíem parlar de la crisi econòmica, podíem parlar inclús del procés aquest d'estabilització, està sortint-se perquè molta gent està treballant, i molt, diguem, perquè se'n sorteix, Bueno, la reflexió que volia plantejar és que aquesta planificació, que segurament haurà de ser flexible, haurà de comportar també unes regles del joc que facilitin que no hagin de recórrer de nou a fer trampes al solitari, no? Aquella idea de complicar molt els processos que ens permetin reubicar competències entre persones i entre unitats i entre departaments, diguem, per exemple, no? I entre administracions, per suposat, Llavors, seria bo, no?, quan es planteja aquest acord, també amb una qüestió també de responsabilitat i d'implicació, no?, pensar que com ens preparem per aquest entorn que el tenim aquí davant, que el tenim aquí davant, i que al meu entendre el que sí que seria un error majúscul, seria ignorar-lo. Ignorar això, bueno,
algú podrà dir, bueno, ens ho podem permetre, no? Perquè l'administració ens ho pot permetre, és el sector públic, no sé quantes... Bueno, jo crec que no, eh? Aquesta vegada, bueno, això ho he dit altres vegades també, però jo crec que seria complicat, i seria al meu entendre un error majúscul, no atendre a que això que, està, que tenim aquí damunt està canviant les coses i canviarà les coses de forma molt significativa. Bé, nosaltres quan hem parlat de les febleses, no ens estem referint tampoc ni als darrers anys, sinó que ens referim en general a l'administració pública, i em fa gràcia això, no?, de que quan des del món sobretot acadèmic es parla de que ens hem de moure i que s'han de canviar coses, ens miren amb recel a les organitzacions sindicals, no? I es dirigeixen a nosaltres. I és veritat, podem arribar a ser molt conservadores. És veritat, això pot passar. Nosaltres el que estem dient és que ens hem de moure, i tant que s'han de canviar coses. O sigui, aquí, i a la nostra organització no estem dient que no ens hàgim de moure, s'hauran de moure coses. El que busquem és això, que hi hagi sempre l'acord, que és difícil, ho deia el professor Castillo abans, és difícil l'acord, moltes vegades, però s'ha de treballar amb aquesta intenció. I lògicament hem d'arribar a un acord, no com deia tampoc el professor Castillo, para que no se mueva nada. No, no. Hem d'arribar a un acord per canviar les coses, i crec que de quan en quan ho demostrem. Ho hem demostrat quan hem hagut d'arribar a acords complicats amb diversos governs de tot tipus, de tots els signes de l'arc parlamentari, i hem arribat a acords. Per tant, estem a la disposició sempre i quan sigui això, sigui realment un procés de negociació i en el que aconseguim millorar els serveis públics que prestem a la ciutadania i les condicions laborals dels treballadors i les treballadores. Moltes gràcies als tres ponents. Passada aquesta primera ronda d'intervencions i de debat, obrim la paraula al públic de la sala amb una primera ronda. Si us plau, identifiqueu-vos. Recordeu que això està gravat. Gràcies. Bé, perdona que vuelva a intervenir, ¿no? Pero es que creo que... No, de verdad, me parece estupendo esa coincidencia de opiniones y espero que se refleje, ¿no?, en la ley. Y estupendo. O sea, yo quiero aclarar simplemente una cosa. No sé si he dicho cantidad de sinvergüenza. No me refiero a que el empleo público esté lleno de gente que... Tenemos ovejas negras, simplemente eso. Como en todos los colectivos. Como pasa en la Ford de Valencia, en Almusafe. Solo que no tenemos mecanismos para depurar eso. Solo me refiero a eso. Quiero que se entienda bien mi percepción del papel de los sindicatos. Yo creo que el consenso no es el objetivo de una ley, sin embargo, los sindicatos son imprescindibles si queremos conseguir objetivos en materia de empleo público. Ese nivel de implicación, es más, a veces las cosas buenas que salen en muchas administraciones públicas, y ahora me refiero concreto a las administraciones locales, se deben al papel de los sindicatos. Quiero aclararlo, porque es que a lo mejor se ha entendido mi intervención de otra manera. ¿Por qué? Porque hay mucho amateurismo en esto de la gestión de personal. Hay que profesionalizar la gestión de personal. Y a veces ellos encuentran, sobre todo en las entidades locales, que cambian los equipos de gobierno y al más tonto le asignan personal. ¿Por qué así? ¿Por qué? Pues, oye, personal uno, no para de tener problemas y éxito ninguno. No quiero decir, por Dios. No, he militado durante muchos años en la Unión General de Trabajadores y he asesorado al Comité Federal y a todos. Y muchos de ellos me decían, nos cuesta trabajo sacar adelante cosas porque no están preparados. Y claro, nos lo ponen tan a huevo para que consigamos más derechos de los trabajadores porque no tampoco... O sea, la parte empresarial, digamos, en la administración pública, rota, no tiene memoria institucional... No se acuerda que se pactó esto a cambio de lo otro. Y muchas veces, lo digo de verdad, comités de empresa, de junta de personal, mi mujer era presidenta de la junta de personal, o sea que se quejan de eso. O sea que han tenido que sacar mejoras, no ya los trabajadores, en el empleo público, gracias a ellos. ¿No? Quería aclarar eso porque es importante que lo tengamos en cuenta. Y lo digo de verdad, sin ellos no que se cambie el empleo público. Es así. Y ya está. Gràcies, professor Castillo. Per allà darrere ja heu demanat una paraula. Sí, aquí n'hi ha una senyora que té el micro. Sí. Hola, bon dia. Primer aquí, després allà. Sí. Com, no sé qui l'ha agafat primer, disculpeu. Doncs
Hola. Vale. Estic d'acord amb les intervencions que heu fet de que cal canviar lo del sector públic i així, però tinc una pregunta que no sé si ve molt al cas, però bueno, a mi m'interessa per un treball que he de fer, que és sobre la és sobre les retribucions, que perquè la Generalitat són inferiors a la dels ens locals, quan representa que, clar, la Generalitat, jo encara he de mirar els ingressos de cada dues coses, però clar, la Generalitat atén a tot Catalunya i els ens locals, per exemple, l'Ajuntament de Barcelona, només en una província. Llavors, aprofitant que està la secretària de Funció Pública, si... Sí, sí, no, jo ara faig una crida. Faig una crida si hi ha algun present de l'Ajuntament de Barcelona, perquè, no, a veure, jo crec que no és exacta aquesta apreciació, perquè, no, perquè una cosa són les taules retributives, ara jo també invoco el meu passat amb les companyes de pressupostos que també tinc aquí, que les retribucions estan penjades, diguéssim, al portal de la transparència, les tens allà, i saps que hi ha una suma de complements de guàrdies de tal, que al final et donen un resultat. Llavors, si és per un treball, jo crec que més val que ens ho demanis a banda, perquè veuràs exactament per les diferències que hi ha entre cossos. A partir d'aquí, cada administració, nosaltres partim que els complements específics és la part que l'administració de la Generalitat pot fixar. Els complements de destinació i el seu base saps que ve de la llei de pressupostos. No? Llavors, l'escala salarial és la que s'ha aprovat i sobre aquesta realment no venim d'uns temps tampoc de grans bonances econòmiques per fer molts increments, sobretot perquè venim marcats per la llei de pressupostos generals de l'Estat, que et marca l'increment retributiu. I això és sagrat. Llavors, sobre això bueno, es treballa i alguna administració doncs, bueno, que té un altre marc normatiu segurament, a part de que també li aplica la llei bàsica, potser hi ha alguna cosa, però jo t'aconsello que ho miris amb detall amb les unitats responsables. Ara ja teníem una pregunta. Buenas tardes. En primer lugar, agradecer a la escuela y a los ponentes por la oportunidad de generar debate, que hoy en día es muy importante, solamente con eso. Yo al hilo de lo que se estaba hablando de la inteligencia artificial y todo lo que tiene que ver con la administración digital, me gustaría hacer un apunte y es que en ese debate no se nos olviden los derechos digitales de los empleados y las empleadas públicas. Porque parece que es algo que estamos dejando de lado y aunque la Carta de Derechos Digitales ya tiene una apreciación y empezamos a ver, ¿no?, ese despunte de necesidad de regular, aunque todavía no tengamos regulado ni cómo son los procedimientos automáticos ni la automatización del procedimiento, sí hay que empezar a hablar de los derechos digitales de los empleados públicos. No hablo del teletrabajo, que eso está ahí el marco normativo, ha quedado muy bien regulado en la pandemia, una norma creada en un momento excepcional, pero que ha estado bien, ya era necesario. Hablo de la protección de datos, hablo de la geolocalización, hablo de la videovigilancia, hablo de que no surjan proyectos a la luz de lo que hablaba el doctor Castillo de la ley andaluza, que había como un proyecto, ¿no?, de crear como una especie de genoma del funcionario. Y en Andalucía ya empezaban algunos a temblar, salieron las noticias y se quedó en no pasa nada, pero imaginemos que lleguemos a construir pues ese gran hermano del funcionario y que el ascenso o el descenso de la carrera vaya en función de lo que dicen en redes sociales. Ténganle miedo, porque es horrible. Muchas gracias. Miquel, sí. Bueno, muchas gracias por la aportación, ¿eh? Totalmente de acuerdo. Cuando yo parlava de plantejar noves regles del xoc, a l'hora d'incorporar intel·ligència artificial, em referia justament a elements com aquests que planteges. Sens dubte que s'ha de protegir, evidentment, no? Evidentment els drets digitals també dels empleats i empleats del sector públic. Aquí hi ha alguna experiència que també us convido a navegar, diguem, que és l'Ajuntament de Barcelona, hi ha treballat, diguem, el tema aquest d'humanisme digital i planteja també en la ciutadania, també a nivell intern també hi ha reflexions al voltant d'això. Però el que és evident és que l'impacte de la intel·ligència artificial provocarà, entre altres coses, que canviïn els continguts de la feina, o que hàgim de fer coses diferents o en diferents dimensions, en diferents proporcions. I això d'aquí serà fàcilment traçable. És a dir, cada cop es podrà seguir de forma més acurada, si vols dir així, no? què fan les persones i què fan les màquines, diguem d'alguna manera. No? I això s'ha de vetllar molt bé perquè com s'utilitza aquesta informació i per què s'utilitza. Perquè hi ha un tema que s'ha apuntat abans, que és el tema de l'avaluació del compliment, que és un tema
que també pot donar xoc en aquest sentit, perquè quan busquem objectivitzar-la, no? Pues mira, una metge d'objectivitzar-se i aquesta, diguem. Però compte, perquè això té moltes implicacions també, amb gent d'aquí. Però justament crec que això, no? Amb aquesta idea d'intentar anticipar-nos, crec que justament seria molt important tenir en compte aquests referents i no fer grandes hermanos, no? En tot cas, perquè em sembla que no és la cultura que volem implantar, eh? Si volem justament que aquell potencial humà que abans comentava a l'inici de la meva intervenció segueixi implicat i segueixi motivat, hem de canviar les regles del joc perquè tot sigui més fàcil i propici. Gràcies. No, jo només que no m'ho puc ni imaginar, o sea, no, ni me lo imagino, esto del gran hermano del funcionari, que no se nos ocurre. Vull dir que no estem amb aquesta tessitura, perquè això és veritat que ho hem d'incorporar com una realitat i a més a l'entorn, que és el que dèieu, és tan canviant que ha de ser una norma tan adaptable que ens permeti tenir aquesta velocitat, que això també és una dificultat, però amb aquestes matèries, com que estem en el punt que estem, no patiu, que per aquí segur que no passa. Jo m'alegro perquè sí que és veritat que hi ha, ara no recordo el nom de l'autora, d'investigadora, que parla de les armes de destrucció matemàtica, i que en tenim ja experiències d'avaluació i de remoció de treballadors, per exemple, en el món educatiu, als Estats Units, en funció de resultats acadèmics de l'alumnat que l'ha tocat en aquell any. Per tant, hi ha un risc i estarem absolutament amatents i m'alegro molt de les paraules de la secretària de dir que, no, que això no passarà i que, per tant, doncs, treballarem en aquesta direcció de forma conjunta. Sí, perdona més, eh? De totes maneres, ja hi ha programes que et permeten veure el nivell de connexió que tens, eh? I de fet, algunes administracions locals l'han utilitzat, això, eh? Allò de saber, com que es diu Word Project, teniu un nom, puc buscar-lo, que et permetia veure el temps que estaves connectat a l'ordinador fent coses, diguem, perquè no és que estiguis obert i estàs allà, no? Llavors, això es podia utilitzar, per exemple, per dimensionar plantilles, eh? I allò que, bueno, en tot cas, segurament hi ha una informació que s'ha de veure com s'utilitza i què es fa, diguem, eh? Quan jo parlava d'aquestes regles del joc, em referia a això, eh? Em referia a regular això de forma clara, diguem. Hi ha més intervencions, hi ha paraules demanades, hi ha una allà darrere, una aquí davant, allà hi ha un micro. Bon dia, soc Josep Ramon Morera, funcionari de la Generalitat. Felicito la revista per la jornada perquè realment té força interès. L'exposició del ponent ha estat magnífica, molt interessant l'avenç que es fa des d'Andalusia. I també faig un prec a la revista, que és que he trobat a faltar dos temes que jo crec que des d'un punt de vista jurídic formen part d'aquest complex que és l'ocupació pública. Un tema que ja és molt rovellat però que roman, que és funcionaris i laborals. Aquest és un tema que no és menor. Dic rovellat perquè els que ens hem estat dedicant fa anys, doncs hi va haver una època que es parlava de la demoralització. Hi ha països que han fet processos extensius de laboralització. Aquí no es tracta d'això, aquí es tracta, que no, almenys al meu humil parer, es tracta d'abordar-lo perquè és una realitat. I hi ha prestacions públiques, jo conec una mica la de la salut i sempre parlo de 30-30-30, no? Hi ha 30.000 aproximadament personal estatutari de l'ICS, hi ha 30.000 laborals del sector públic que no és empresarial, és institucional, perquè no són societats mercantils, ni són entitats de dret públic, són fundacions, són consorcis, però són laborals i per tant és personal de la Generalitat de Catalunya. I després hi ha vora 30.000 que són privats, que són el concert sanitari. I tots fan serveis públics. Per tant, dic que el model de salut, que és privatiu de Catalunya, això a Andalusia amb el SAS no els hi passa, és una sort, o no sort, però en tot cas és un model diametralment oposat i el mateix podríem dir d'ensenyament. Per tant, jo crec que paga la pena que el tema de laborals, funcionaris, és un tema que tenc que des d'un abordatge jurídic no ha perdut vigència, perquè és un tema que haurem d'abordar. El següent tema té a veure amb, també és de naturalesa jurídica, és en quin marc de regulació es tracten els temes. Si parlem de lleis d'organització, si parlem de lleis d'ocupació, si parlem de lleis de règim jurídic, perquè al final la distribució competencial de la Constitució i dedica el 149-17, allò que és base, però en acabat la pràctica de l'Estat ha estat via lleis de bases, a vegades sota el tema del... una reguladora de les bases de règim local, que dius, no sé per què no està la llei de règim jurídic de les administracions públiques, però a través d'aquesta llei
cola temes que són de recursos humans. I al seu torn, una llei d'organització, et parla, no pot ser altrament, de com s'organitzen les administracions, si els òrgans superiors, si els alts càrrecs, si... però al final són llocs de treball que també són servidors públics. I està bé que es faci amb una llei d'organització. Ho dic perquè ve el cas d'un tema que ha sortit recurrentment avui, que és el de la direcció pública professional. Jo m'ha semblat molt interessant l'exposició que ha fet el ponent, de dir, nosaltres fem una com ha fet anar, dita, nosaltres les definim circularment i lo interessant són les funcions. Això m'ha agradat molt, perquè som experts en fer definicions circulars. La qüestió és si les funcions permeten que persones sotmeses al règim estatutari, personal laboral i als càrrecs, hi hagi prou marge perquè tots puguin acabar sent directius. Jo dic per un tema de jerarquia. Jerarquia entesa com si al final un funcionari pot ser un directiu públic, ens podem trobar un directiu públic que sigui un funcionari i dins d'una organització que per damunt tingui 5 nivells jeràrquics de comandament. Això al sector privat no passa. Els directius del sector privat no tenen 5 nivells jeràrquics de comandament. Nosaltres podem tenir un conseller, podem tenir un secretari general, que és la segona autoritat, podem tenir un secretari o secretària sectorial, podem tenir un director general i un subdirector. I tots directius. Bé, tots directius no, però és evident que els que exerceixen la política són els que fixen les polítiques i per tant ens hi devem, no? Vull dir, al final són nivells jeràrquics. Per tant, jo crec que aquest és un tema tractat també. I l'últim, el que deia el professor Salvador, que jo crec que és apassionant i s'hi ha posat l'èmfasi d'una manera indirecta, però que és també interessant, que és el dimensionament i les noves tecnologies, l'administració digital, no? Perquè hi ha un tema que ho tranquil·litza, que és que aquells que ens hi havíem dedicat en altres èpoques llegíem el que llavors estava de moda, que eren operacions que havia fet el Clinton i el Gore, i parlaven dels percentatges de vida vegetativa de les organitzacions complexes. I recordo que s'havia fixat una xifra màgica que era un 13% de sortides naturals del sistema, vol dir que si planifiquem mínimament amb 7-8 anys, sense trepitjar l'ull de poll dels agents socials i intentant garantir la pau social, podem capgirar clarament el model organitzatiu, perquè un 13%, poca broma, amb organitzacions de la dimensió de la Generalitat de Catalunya o de les administracions locals. L'últim prec és pel meu executiu, que és la Generalitat de Catalunya, que és que la llei del directiu públic sigui del directiu públic professional de Catalunya, no de la Generalitat. Sembla abdicar de la condició de govern nacional fer una llei de direcció pública dels directius professionals de la Generalitat de Catalunya. El món local està absolutament desassistit i les universitats, per molt que es puguin columpiar amb l'autonomia universitària, res impedeix, no hi ha cap element que justifiqui un règim diferencial pel que fa a la seva funció directiva. Gràcies. No sé si voleu contestar, voleu matisar. Jo sí, no, només agrair al Josep Ramon Morera, abans secretari també, que coneix l'entorn perfectament. I una cosa que, no, que potser no he explicat, no, també per la falta del temps, és veritat que nosaltres tenim en tots els projectes, també hi ha la llei d'organització de l'administració de la Generalitat, la seva innovació i actualització, i la llei d'ocupació que empara, diguéssim, per tancar una mica el cercle amb la llei de l'escola i la previsió aquesta del directiu públic, que es pot encabir, és cert, es podria encabir, això és un debat que també hi ha, en una o en una altra, depèn de com ho fem. Com que ho tenim a sobre la taula, doncs recollim tot això perquè la idea és doncs, regular-ho d'una manera que sigui eficaç i, per tant, gràcies. Bé. Hi ha una paraula demanada allà, em sembla que aquí n'hi havien dues, amb aquestes tancarem les intervencions de la sala i passarem a fer un resum de les preguntes que s'han rebut per via telemàtica. Doncs hola, hola a tots, gràcies també a l'Escola d'Administració Pública per tenir aquest espai de debat. Jo no faré una pregunta, però faré una exposició perquè crec que com a gestora que soc de recursos humans en l'àmbit de l'administració local em veig una mica reflectida i no sé si al·ludida, no, en algunes dels de les aportacions que es fan.
el senyor Miquel Salvador ha parlat d'aquesta separació entre l'organització, els objectius, no?, i l'estratègia i els recursos humans. No sé si estem a una capella, normalment solem estar en coves perquè normalment sempre es posen en els llocs així més petits i tots amuntegats, però sí que és veritat que els recursos humans han sigut menys tinguts i tant a la part privada, que ja fa temps que se n'ha adonat que estratègicament els recursos humans han d'estar en els consells d'administració, han d'estar en posicions molt més amunt del que estaven fins ara, i a l'administració pública se n'està adonant ara, no? Quan Europa toca el crostó i diu que tenim molta temporalitat, quan, bueno, etc, etc, no? Podríem aquí dir moltes altres coses, però sí que se'ns ha demanat aquests gestors que diem que sempre van tard, no?, que no han tingut temps de planificar. Doncs jo vull treure la llança, a través, evidentment, perquè sóc gestora i per molts companys meus que han patit i segueixen patint unes mancances totalment, diguem, que no s'entenen avui en dia dintre del món dels recursos humans, a nivell de personal, gestors que són moltes vegades auxiliars administratius, ni tan sols tècnics ni responsables, que se'ls té i se'ls menysté pel fet de, no sé si pel fet de ser recursos humans, jo no diria això, jo diria que no se'ls ha tingut estratègicament vigents i que estan en unes condicions laborals tampoc que no són les, segurament les garanties, encara que siguem recursos humans, perquè estem per una, amb unes, diguem, amb una responsabilitat molt elevada i no se'ns ha tingut o no se'ns té en compte moltes vegades com a responsables en aquest sentit d'una posició tan estratègica com són els recursos humans entre les organitzacions. I aquests gestors que potser no han pogut aixecar el cap, no han pogut planificar i tal, en un any podem dir hem hagut de treure una oferta pública negociada amb tot el que ha suposat per totes les administracions, però sobretot també per la local, perquè té menys mecanismes i té menys recursos. Hem hagut de negociar amb l'oferta pública, amb tot l'estudi que ha suposat això de places, de ficar-nos fins al meollo de la qüestió de moltes, moltes places i moltes situacions molt dificultoses. Després d'aquest primer mig any hem tret totes unes bases també negociades amb els sindicats i tots uns processos selectius i amb les convocatòries, rozando in extremis el larguero, perquè molts dels meus companys hem publicat a última hora i hem patit moltíssim perquè tot això sortís publicat, i ara ens queden 2 anys d'implantació i de fer recursos. No? Més que res volia exposar això, perquè a vegades, no, se'ns diu, o vosaltres esteu dient, no, que heu de treballar i heu de fer. No? Jo crec que els gestors de recursos humans hem treballat moltíssim, seguim treballant moltíssim, i a més amb uns recursos que jo segueixo dient que són moltes vegades molt ineficients i molt escassos, i potser el que feia el Federico, que jo crec que no ha volgut dir potser això quan ha referit a que el más tonto lo ponen en personal, no? Però moltes vegades potser a la institució o a les institucions els hi ha sigut diguem més beneficiós tenir el més tonto a personal, i ho acabo. Gràcies. Em toca fer un paper antipàtic, si us plau, us demano brevetat amb les intervencions perquè estem ja fora de temps. Hola, bon dia, em dic Daniel Calveras. Bé, jo simplement soc treballador que vinc més aviat de l'empresa privada, amb 25 anys de carrera professional, però a l'empresa privada fa només 8 mesos que estic aquí amb un càrrec inicialment d'interí, que he hagut de saltar per tots els processos d'estabilització i tinc un contracte temporal que se m'acaba ara. Llavors, jo el que volia simplement aportar és que bé, doncs és això, des de la perspectiva dels treballadors de la privada o dels ciutadans en general, doncs com l'administració i l'accés a la funció pública, a la feina, i aportar talent a l'administració, com s'obre en el camp dels professionals, no només dels professionals de la funció pública, sinó els professionals que també crec que podem aportar una visió i un talent des de fora, i malgrat ja tinguem una edat, inclús rejuvenir potser mentalment el treball, doncs això, vers la ciutadania, vers com a funció pública. Moltes gràcies. Secretària, sí. Si vol fer algun comentari. Sí, sí, no, jo només apuntar que nosaltres posem en valor, molt en valor, les feines de recursos humans, evidentment, i que, a veure, sou els nostres principals, diguéssim, interlocutors en matèria de funció pública, i és veritat que el procés d'estabilització ha significat, jo sempre ho dic, que és un tsunami, i a partir d'aquí, doncs, a veure què ens ha quedat pel camí,
i és veritat. Ara, jo també penso que simplificant processos i donant formació es millorarà molt amb aquesta funció. I respecte a el que deia el company també, sí, evidentment, nosaltres, i a més és molt interessant la teva aportació si vens de l'àmbit privat, perquè segur que has pots copsar els dos mons i, clar, és un dels objectius també de la llei incorporar perfils que no estan a l'administració, que no podem dir que és que els trobem perquè ni que facis una oferta no estan. Llavors, també obrir la transparència d'això, tenim pensat un portal per totes les administracions perquè sigui més assequible a les persones de fora, de dir, si no, qualsevol persona com entra a l'administració. Bueno, i a l'ATRI, sí, però a l'ATRI t'ho ha dit algú, perquè és que si no, és impossible. Llavors, volem millorar-ho, a l'ATRI ja ho hem obert també amb altres portals des d'aquesta legislatura, perquè es visualitzi a Infojobs, etc., per poder captar tot el talent. I en el cas de noves professions, que noves no són, perquè, bueno, sí, tindrem uns robots al final per fer algunes coses, però amb temes tecnològics, evidentment, i científics i d'altres entitats dels clàssics s'han d'incorporar. Gràcies. Una última intervenció a la sala i després les preguntes. Hola, moltes gràcies. Molt interessant totes les aportacions. I bé, jo em dic Patricia Serrano i pertanyo al sufrido grupo de jefes de recursos humanos en un ayuntamiento, no? Com diria el professor Castillo, és tot un repte. Jo, s'ha dit quasi tot, la meva companya Mar de Vilassar ha fet una molt bona intervenció i només dic que, sisplau, s'ha de reconèixer activament en aquesta nova llei de funció pública a les entitats locals. No només en l'àmbit d'aplicació, no només en el títol, sinó en tot el redactat. Les administracions locals estem molt faltes de recursos per poder fer una bona política d'ocupació, per poder fer un bon sistema de reclutament i per poder atreure el talent. Molts ajuntaments mitjans, jo estic en un ajuntament mitjà, estem obrint les nostres RLTs a mobilitat interadministrativa, volem atreure el talent, volem que vingui gent d'altres administracions i volem que això no faci por. En això també demanem ajut als sindicats, no?, als nostres aliats, perquè els ajuntaments tenen aquella mentalitat una mica de que esto es nuestro i tenen una mica por del que vingui de fora i el que ve de fora és molt bo. Jo la meva carrera administrativa l'he fet a la Generalitat, crec que ha sigut una bona aportació per l'administració local, és una mentalitat diferent, l'ADN de servei públic és molt gran, l'ADN de professionalització de la funció pública que portes dintre és molt gran. Jo només puc dir que la meva primera cap va ser la secretària de Funció Pública, és a dir, a partir d'aquí es poden entendre coses i sobretot això, que no s'obliden de les administracions locals, una mica passar la pilota en aquesta forma de reclutament a l'Escola d'Administració Pública o a aquest consorci que podria fer-se amb la Diputació, perquè realment no passar la pilota, no ho vull dir bé, però sí que possiblement els sistemes de selecció d'accés s'han de centralitzar, perquè els caps de recursos humans necessitem temps per pensar, per planificar i per realment formar part dels objectius de l'organització, que lamentablement els ajuntaments estan molt i molt polititzats. Ja està. Moltes gràcies. Gràcies. Passem directament a les preguntes i, si voleu, alguna última ronda. Sí, gràcies. Hi ha un parell de reflexions, preguntes per la secretària Alicia Corral. La primera és, es contempla alguna fórmula per tal que el complement de productivitat tingui conseqüències més enllà del no cobrament del complement? I la segona és si es preveu regular la promoció interna horitzontal. I després hi ha una pregunta pel doctor Salvador. La reforma de la funció pública, ens diuen, s'ha de fer ja pensant en les noves generacions, perquè de cap de les maneres s'adaptarà a l'organització existent i és normal, fins i tot positiu que sigui així, segons una persona que ens està seguint pel Zoom. Voldria saber la seva opinió del doctor Salvador. Gràcies. Doncs, ràpidament, sí, el complement de retributiu que es preveu per l'avaluació té un disseny inicial, però és que ho hem de treballar. I això, com hem parlat, és un tema que no serà pacífic i llavors mirarem com s'articula
per poder-ho portar a terme. O sigui, preferirem tenir un complement d'avaluació viable, que és el que estic dient en tot el context de la llei, que a lo millor tenir un que sigui molt exigent, però amb això ja estem treballant amb les organitzacions sindicals amb un model per ara, el 2023, i s'apuntarà d'una manera diferent i més regulada, d'acord amb el que nosaltres tenim previst, però és una cosa en construcció. I després, efectivament, el tema de la promoció interna horitzontal, sí, s'aborda totalment, s'aborda també amb una previsió d'un complement retributiu associat per evitar la promoció vertical, però això, clar, ja era tant, vull dir que sí que ho hem de treballar. Sí, jo molt ràpidament, gràcies. Aprofitaré per respondre altres coses que s'han dit, però molt ràpidament, abans que entreguin targeta vermella. Molt ràpidament, el tema dels funcionaris laborals, una cosa interessant de fixar o no juntar col·lectius, ho dic perquè abans el professor Castillo Blanco ens ha parlat del projecte de llei de funció pública d'Andalusia, no d'empleo público d'Andalusia. La llei que abans esmentava, el projecte de llei de l'Estat, no, que ens comentava en Joan Lluís, no, Pérez, quan parlava, començament, que està en procés, és la llei de funció pública de l'Administració General de l'Estat, no de l'empleo públic. Sembla que l'empleo públic s'ha quedat pel camí, diguem, no? I tot i que s'incluïen regulacions de les dues coses, el concepte sembla que es va diluint amb el temps. I, bueno, és una cosa que convidaria a reflexionar, sobretot si pensem de cara a futur a qui importen els vincles i, bueno, el vincle laboral, plegat, com fem les regles del joc noves, diguem. Molt ràpidament també enfatitzar el valor de les persones que estan a l'àmbit de recursos humans. Això jo ho he volgut dir, no sé si m'ha quedat prou clar, sembla que no, per les intervencions, però igual que deia que tenim molt potencial humà a les administracions, he dit que si hem pogut sostenir tsunamis, diguem, com diu la secretària, com els que hem tingut amb el procés d'estabilització, sens dubte, diguem, ha sigut perquè hi havia gent de recursos humans i, com us deia, conec gent que està a l'àmbit local i també la gent de Catalunya que ho està patint, no diré gaudint, estarà patint, aquest procés, diguem, i se n'hem sortit és perquè hem ficat molt de les seves ganes. El que jo deia és que potser estaria bé pensar de cara a futur si venen coses semblants per preparar l'organització perquè no ens torni a passar, diguem, aquestes coses, diguem, sobretot si es poden anticipar. El tema de que comentaves d'ampliar vistes, diguem, no, i ser transparents, Bueno, per cert, això de la transparència ho deia el ChatGPT, ChatGPT deia que un dels reptes futurs ja havia de ser aquest de la transparència i la participació, Vull dir que ja no ho dic jo, ho diu la... Bueno, es feia una broma, diguem, però en tot cas sí que reivindicar aquesta necessitat, diguem, de plantejar, diguem, aquesta voluntat d'obrir, no?, d'obrir i veure més coses, no? Un punt molt ràpid a les bueno, a la pregunta que em feien directament, i bueno, abans d'aquesta, el tema de l'avaluació, bueno, no sé si productivitat va associat a l'avaluació, o ho separem, o ja veurem com ho fem, no? En tot cas, aquest és un tema que a mi m'interessa especialment perquè els que som acadèmics, un dels indicadors que se'ns mira per avançar és el tema de publicacions, no? És un indicador per a la mesura de la nostra productivitat, i el meu primer llibre, que és molt important per mi perquè és un carinyo, diguem, no? Es va publicar aquí a l'Escola d'Administració Pública l'any 1997 i parlava d'experiències d'avaluació de l'acompliment a l'administració pública catalana. No hi havia l'EBEP llavors, 97, Vull dir que llavors hi havia, diguem, que a veure les ailes, a veure les ailes, amb diferents resultats segurament, però bueno, hi havia recursos per fer-ho, diguem, jo crec que aquí l'important és cultura d'avaluació, implicació, i que més enllà potser que és important pensar en impactes, però també pensar en qui ens aporta l'avaluació en ares de millorar, de millorar sobretot, perquè és la idea fonamental d'aquesta eina, més enllà que després tingui impacte retributiu o impacte en carrera professional. I l'últim punt, en relació a les intervencions que ens feien des del Zoom, jo crec que sí, que tenint en compte el que costa i que han fet una llei, no? Perquè ho estem veient, mirem els calendaris, no? El que costa fer una llei, si la llei que fem és pel present, diguem, o pel passat, malament rai, diguem, no? Potser que, no? Si volem ser, per una vegada, diguem, anticipar algunes coses, estaria bé potser pensar de forma oberta, no? A futur. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Un últim... Sí, bueno, simplement és que quan vaig amb alguna intervenció d'aquestes i m'haig d'estar com, de vegades sembla com defensant, no?, de conservador, no ho som, i dic que entomem tots aquests reptes i que el problema és que de vegades passa, i si no que li diguin al president de la patronal espanyola, nosaltres que som un sindicat de classe, que no som un sindicat corporatiu, quan va plantejar que, clar, que estem en una situació que això del treball per indexar els salaris a l'IPC és molt dolent, perquè, clar, el malament que estan totes les empreses, totes, i nosaltres ja li hem recollit el guant i ho hem dit de forma ben clara. Tenim les eines per poder arribar a fer negociació col·lectiva indexant els salaris al rendiment real i econòmic dels diferents sectors.
tenim aquestes eines. Des d'aleshores, el president de la patronal està absolutament callat. Doncs el mateix, bueno, ho diuen altres barbaritats, el mateix en les administracions públiques. Estem a disposició i que de vegades, això, no? Quan se'ns demana que estiguem i que estiguem, de vegades estem. Sí, sí. Pues moltes gràcies. Igualment. Sí, sí, sí. Jo veurem amb alguna cosa, no estic segura. Jo penso que és molt interessant que la jornada aquesta que li faig una regalada... Perdoneu, hi ha una última intervenció. Sí. No marxeu, no marxeu. Marxeu, bueno, ara s'asseure, doncs parlarem. Disculpa, No cal que us aixequeu, si no... Bé, Clara, començo jo ja directament. Sí. Molt ràpid, abans de que marxeu. Sabem que hem acabat molt justos de temps, però el tema és d'interès de tots i totes. Heu estat més de 80 persones aquí a la sala, més de 250 persones en línia. Per tant, doncs, és un tema que genera molt d'interès i des d'aquí a l'escola doncs, hi seguirem treballant, des de la Revista Catalana de Republic també, i ho farem doncs, a l'escola perquè sigui un espai doncs, perquè també oferim també serveis de recerca, també projectes d'innovació en el que podem doncs, col·laborar en tot aquest procés de reforma i transformació de l'administració pública. I res més, moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. Perdó, no passa res, no tranquil·la.